Bé, bon dia a tothom i benvinguts de nou a aquesta part d'actualització jurídica en la que jo sempre dic el mateix, que és que em costa triar. Costa triar coses perquè les modificacions, diguem, legals i jurisprudencials acostumen a ser molt nombroses i en mitja hora el que dona temps és potser fer una selecció del més interessant. Ja avanço que tot el tema, evidentment, d'estabilitzacions passaré molt de puntetes només per fer algun apunt d'alguna cosa nova, però no és l'objecte, diguem, de la meva part, sinó que serà la següent i durant tot aquest any. I a més ja sabeu també que l'escola va fer una sessió farà un mes, una cosa així, on va intervenir la Lola Miró. També s'han fet sessions en d'altres àmbits, com pot ser la Federació de Municipis, etcètera, etcètera, que també s'està tocant aquest tema. Per tant, jo m'he centrat més en coses que potser són del dia a dia i no són tan conegudes, però que sí que afecten a la gestió dels recursos humans, d'acord? I tampoc tocaré reforma laboral, perquè també hi ha hagut seminaris, hi ha hagut jornades, hi ha hagut conferències i n'hi hauran moltíssimes. Per tant, crec que no és el lloc, diguem, l'actualització jurídica té un altre propòsit menys monotemàtic, no? Una miqueta més doncs, de conjunt de què són les novetats. Us compartiré la pantalla. Insisteixo en el que us deia, el que són les novetats legislatives fora llei 20-2021, fora Real Decret 32-2021, d'aquest llei 32-2021, de la reforma laboral. Alguna coseta direm, molt poquet, perquè són alguns instruments que han sortit, que ja ho veureu, que són aquestes maneres de procedir que tenen ara mateix els ministeris i altres llocs sobre notes informatives, circulars, instruccions... I documents que no tenen títol, que no se sap ben bé què són, que existeixen, que no venen signats, sinó que tenen el membret de la Direcció General de Policia, per exemple, que després el veurem, que no se sap ben bé què és. Aquest tipus de documents tenen el valor que tenen. Criteri per conèixer la matèria, ja ho veurem. Comencem amb les novetats legislatives. Ja sabeu que els últims anys hem de tenir especial... cura amb el que surt d'Europa, tot i que normalment són directives, que és el que afecta la política social, que tenen un temps diferit, no? Que s'apliquen quan es publiquen, el seu temps de transposició solen ser 2, 3, 4 anys, però a vegades és important saber què és el que toca, no? Sobretot quan entren en vigor determinades directives. No? Començo amb el que serien les novetats que acostuma a incorporar alguna sobre funció pública, les lleis d'acompanyament dels pressupostos de la Generalitat. No seria la llei de pressupostos de la Generalitat, sinó la llei que acompanya, la llei de mesures 2-2021, que afecta els pressupostos de la Generalitat del 2022, però que té normes d'abast general que afecten a la funció pública i a d'altres temes, com poden ser temes de medi ambient, temes financers, temes tributaris, no només de la Generalitat, sinó que són normes per tothom, també per les entitats locals. Doncs s'han produït diverses modificacions. El Decret Legislatiu 97, que sabeu que és la norma de funció pública general aquí a Catalunya i també per les entitats locals, que s'apliquen en molts dels seus aspectes. I n'hi ha algunes que són, jo crec que rellevants, potser no tan conegudes, però rellevants. La primera de totes, que és la modificació de l'article 49, s'afegeix l'apartat 3. Un apartat 3... que ens ve a dir que en els concursos oposició la fase de concurs pot arribar al 40% del conjunt de tot el procés selectiu. Aquest afegit no té explicació si no és pel tema de les estabilitzacions. És a dir, això s'ha posat perquè no teníem una norma que fos similar i s'ha pensat que igual el 40% era el màxim. Què és el que implica això? Ja vaig passar molt ràpid el dia que vam fer la sessió de la llei de pressupostos, però aquí diguem, toca més aprofundir una mica. No? Què implica això? Evidentment implica que el decret de personal de la Generalitat sobre selecció, que regulava aquesta qüestió per les entitats locals de forma supletòria, que era el 33% del màxim al concurs en els casos d'accés per concurs oposició, que és inaplicable. A partir d'aquí és inaplicable perquè ja s'està dient que la norma de funció pública general és un 40%. Un 40%. Hi ha d'altres casos on és un 50%. Per exemple, amb la policia local pot ser un 50%. Significa això que podem fer exactament el mateix en estabilitzacions que en uns processos ordinaris? No. El contingut d'aquest 40% de mèrits serà diferent
en processos ordinaris que en processos d'estabilització, sobretot pel tema d'afavorir els interins a la pròpia casa, que pot admetre matisos. D'acord? I això hi ha hagut alguns casos d'estabilitzacions, però que eren anteriors a tot el que és aquesta llei 20/2021 i 14/2021, que per curar-se en salut, aplicant d'alguna manera aquest criteri, els mèrits per serveis prestats els comptaven igual, fos quina fos l'administració local. En algun cas ho han fet. Val? En aquest cas, el que passa a partir d'aquí és un augment, aquest, un 7%. En lloc d'estar en un reglament, passa a estar una llei i en lloc de ser un terç, és un 40%. Val? Això, des del punt de vista constitucional, en teoria, aquest petit augment no tindria que haver-hi problema perquè estigués en una norma de funció pública general. De fet, hi ha comunitats autònomes que tenen fins un 50% i de moment ningú els ha discutit res. Doncs a partir d'aquí es pot arribar fins a aquest 40%. En segon lloc, un article que jo crec que a nivell sindical a molts llocs ha estat molt polèmic, que és la modificació de l'article 86.2T, que també és un afegit. Abans afegíem l'apartat 3, ara afegim un paràgraf, el 86.2T, en la regulació d'excedència per incompatibilitats. Què ens diu aquest apartat? De nou, és que el nomenament com a personal interí i contractació com a personal laboral temporal no habilita per passar a la situació d'excedència per incompatibilitats. L'explicació de per què existeix això és per evitar, d'alguna manera, la fuga del propi personal. No? Sabeu que hi ha molta gent a les administracions locals, també de Generalitat, gent possiblement amb una plaça determinada d'administratiu que està promocionada amb borses de treball. Sobretot això és per a administracions grans. Aquesta normativa s'explica sobretot pel que passa a la Generalitat i pel que pot passar a administracions grans. Gent que té una plaça de carrera, però que està promocionada amb una borsa de treball a tècnic mig o tècnic superior. La inexistència d'aquesta norma implicava que les persones podien, en processos de carrera, prendre possessió i marxar immediatament, perquè ja sabeu que l'única diferència que hi ha, o la principal, entre una excedència per incompatibilitats i una excedència voluntària és el temps de serveis prestats. En l'excedència voluntària s'han d'haver prestat 5 anys de serveis efectius. En l'excedència per incompatibilitats això no és un requisit. Per tant, es pot fer des del primer dia, es podia fer des del primer dia. I això implica que molta gent que podia ser promocionada no podrà ser-ho. Imaginem un administratiu que porta 2 anys en la seva plaça de carrera. Igual vol optar per millora professional, per fer carrera, perquè és el seu dret, a una borsa dintre la pròpia administració on està i aprova aquest procés, diguem, temporal i accedeix a una altra plaça. Doncs abans d'aquesta regulació podia fer-ho. Ara, si no porta aquests 5 anys, no ho podrà fer. No ho podrà fer. Això és una cosa que es fa sobretot per evitar que els processos que costen tant, impliquin que al final la persona que aprova un procés i se te'n va immediatament a plaça de carrera. Això té el seu fonament a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que diu que aquestes situacions es poden crear d'altres situacions d'excedència amb les particularitats que estipuli cada norma de funció pública. Clar, això s'emmarca dintre d'unes regulacions, potser els últims anys, que han anat disminuint una miqueta alguns dels drets que existien de manera tradicional i que estaven bastant consolidats. Com, per exemple, si recordeu potser aquesta norma és de potser fa 3 o 4 anys, que és la introducció de l'article 104 bis de la mateixa norma del decret legislatiu 97. En aquest cas, què es va modificar en aquell moment? Les retribucions dels funcionaris en pràctiques. I aquí es va dir que les retribucions dels funcionaris en pràctiques només podien optar entre les que ja tenien dintre l'administració les persones que ja hi treballessin i les de funcionari en pràctiques, les persones que estiguessin ja dintre d'aquella administració. Abans era igual, podia venir d'una altra administració i podia optar a les retribucions que eren superiors que les de pràctiques. Clar, aquí es va modulant. D'alguna manera, des del punt de vista pressupostari, aquesta norma tenia el sentit de dir, escolta, jo no tinc per què pagar les retribucions d'una altra. I ara aquesta norma nova del 86.2T el que diu és, escolti, jo no tinc per què fer un procés selectiu i que la persona en marxi, diguem, d'alguna manera, a la primera que pugui. No? Són normes una mica d'ordenació del que és la funció pública i de voler aprofitar una miqueta el que hi ha dintre l'administració.
Té un règim transitori, afortunadament bastant favorable, que és que els que tenen concedida l'excedència per incompatibilitats la poden seguir mantenint. No hi ha un termini d'extinció, sinó que allà mentre s'estigui en aquesta situació es produirà. L'única cosa que em planteja certs dubtes és en totes les estabilitzacions que hi pugui haver, que sabeu que s'ha de prendre possessió. Si es pot prendre possessió i tornar a marxar, ja veurem, jo crec que no es podrà fer. Però de moment les persones que ho tinguin no tenen un termini, no, d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí sis mesos. La norma no diu que s'hagin d'extingir aquestes situacions, sinó que perduraran en tant la persona continuï en aquesta situació. També tenim la modificació de l'article 88, que s'afegeix un nou apartat 5. A vegades sembla que hi ha gent dintre de les conselleries o sí, que avisen a les persones encarregades de fer normes que hi ha coses que han de canviar. O sigui, que està bé que es faci això. No és l'habitual. Per què? Perquè aquest apartat 5, que és nou també, ve a institucionalitzar una pràctica ja que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea i després el Tribunal Suprem ha dit que s'ha de permetre, que és que el personal interí sigui declarat en serveis especials. Val? Quan concorri una de les circumstàncies de l'apartat 1, que és tot aquest reguitzell de casos i supòsits, i pot romandre en aquesta situació mentre es mantingui la causa. Que això, d'on ve? Realment ve de la sentència del Tribunal de Justícia Europea de l'any 2017, en què es reconeix la possibilitat de situar-se en serveis especials. En aquest cas era per algú que anava en un escollit com a representant polític al Parlament Europeu. I la sala contenciosa, que a vegades no fa cas, no?, del que li diu el Tribunal de la Justícia Europea, en aquest cas sí que va recollir el guant del criteri, i hi ha una sentència de finals del 2020, doncs va recollir aquest criteri i va dir, efectivament, una persona interina pot estar en situació de serveis especials i se li ha de reconèixer. En tant, la situació tingui el sentit, tingui la causa, perquè si desapareix, la persona deixa d'estar en serveis especials, com deixa d'estar vinculada a l'administració, perquè no deixa de ser un interí. Doncs aquestes sentències, d'alguna manera, aquest criteri s'ha traspassat a la norma de funció pública de la Generalitat amb bon criteri. Un bon criteri. També tenim l'article 122b, que s'elimina la referència que el personal eventual i l'interí no poden obtenir llicències per estudis ni per assumptes propis. Exactament la mateixa mecànica que l'anterior. A la conselleria o qui sigui, que després li ha dit, suposo que el legislador, perquè això deu sortir de les conselleries competents, li van dir, escolti, que hi ha una sentència del Tribunal Suprem que, diguem, desfà la jurisprudència menor del Tribunal de Justícia de Catalunya, que deia que els funcionaris interins no poden gaudir de llicències per estudis. Això tenia un origen a una sentència de l'any 2017 del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que deia que els funcionaris interins no poden obtenir llicència per estudis. Jo crec que és una sentència que en algun seminari l'he portat i que l'he criticat no per un tema de les conclusions, sinó per un tema que és que aquella sentència no té argumentació. No en té cap ni una. I, de fet, aquesta sentència de 15 de novembre de 2021 del Tribunal Suprem, que és exactament el mateix cas, és el recurs d'aquell cas, censura de manera bastant, jo crec que bastant elegant, però li diu, escolti, és que l'argumentació del Tribunal Superior de Justícia és que s'accepta que el personal interí no pugui obtenir llicència per estudis perquè és interí, quan precisament és el que prohibeix la directiva, que és discriminar pel simple fet de ser temporal. Diu, i el Tribunal Superior de Justícia no ha fet cap esforç més enllà de dir això. Llavors, agafant la doctrina del Tribunal de Justícia Europea, que en aquest cas no hi ha un cas concret com en l'anterior que hem vist de serveis especials, que sí que n'hi havia una sentència del Tribunal de Justícia Europea sobre serveis especials. Aquí simplement agafar la directiva i els pronunciaments del Tribunal de Justícia Europea i aplicar la doctrina en aquesta sentència de 15 de l'11 de 2021. Sobre aquestes dues coses, cal dir que no sempre a tots els interins se'ls ha de reconèixer en serveis especials i no sempre a tots els interins se'ls ha de permetre una llicència per estudis. El cas més evident, i a partir d'aquí comencen colors grisos fins a un color més clar, és que fem amb el personal interí de molt curta durada, perquè concedir-li una llicència per estudis a algú que està vinculat precisament per una immediatesa en la nostra prestació de serveis pot ser una causa objectiva d'aquestes que diu la directiva per determinar de no concedir-li. Evidentment, a mesura que el personal porta molts anys i és un interí d'aquests anomenats de llarga durada,
això queda molt més clar, que ha de ser que sí, tant llicència per estudis, com llicència per assumptes propis, com situació de serveis especials. No? Per tant, aquí no sempre serà amb tots els interins. Això que quedi clar. Ho és amb molts d'ells que porten molts anys, però amb els de curta durada, no tant. Molts de vosaltres teniu, en alguns casos, drets als interins diferenciats en funció moltes vegades de si els nomenaments són de més de 3 mesos o no, de si són més de 5 mesos o no, etcètera, etcètera. Val? Això cal avaluar-ho cas per cas. En segon lloc, hi ha la modificació del text refós de llei municipal de Catalunya, que és la creació de la classe tècnica del grup B, que no existia. Ja sabeu que ara teníem de manera transitòria l'estatut bàsic de l'empleat públic en temes de classificació d'escales i subescales. Teníem grups, més aviat, grup A1, A2, C1 i C2 i agrupacions professionals. I ens quedava la classe tècnica de la classe del grup B, que és la que es necessita el títol de formació professional de grau superior. I de moment, aquí a Catalunya no s'havia modificat la norma per tal de donar-hi cabuda i donar-li contingut. Què passa? Que amb una sentència del Suprem de farà un any o dos es va dir que aquesta norma transitòria de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que en tant les lleis de la funció pública no desenvolupin aquests grups, hi havia unes normes transitòries d'equivalència. Però hi havia una sentència del Tribunal Suprem que deia que han passat tants anys que no pot ser que una norma transitòria es transformi en infinita. Això és el que deia. I això respon a aquesta jurisprudència. I també respon a altra jurisprudència, que és la promoció interna. Val? Promoció interna que fa uns anys el Suprem va dir que es pot passar directament del grup C1 cap a dalt, el que sigui, perquè havia desaparegut la parauleta d'immediat. I en una jurisprudència molt recent ha dit, no, escolti, és que hi ha que posar un context amb les disposicions transitòries i, per tant, el d'immediat segueix sent vàlid. Llavors, què passa amb la gent que està al grup C1? Què passa? No? Què passava? Doncs quedaven una mica penjats. Què significa? Que mentre no hi hagi el B, pot passar a la 2 o no? Doncs amb aquesta norma, almenys pel que fa a la funció pública local, queda determinat. D'aquesta manera també es completa una altra cosa, que és, significa que jo no podia tenir ningú amb el títol de grau superior de formació professional? Sí que podia tenir, però com a personal laboral, de manera més clara. De manera més clara, no? I ara també com a grup, com a grup B. Val? I el que us deia, per accedir als cossos i escales d'aquest grup B és el títol de tècnic superior de formació professional. I tenen, evidentment, atribuïdes les seves funcions tècniques en funció de la titulació que tinguin. N'hi ha, diguem, estan publicades al Ministeri tots els graus superiors que de moment estan aprovats, que us els he posat aquí per si voleu accedir després amb la documentació que se us passarà amb el seminari. Després tenim la modificació de la Llei de Policies de Catalunya, que aquí s'elimina la referència a que el cap del cos de policia local ha de ser de l'escala executiva. Aquesta norma era l'any 91, és a dir, no és una modificació posterior pensant en una professionalització, d'alguna manera, de l'estructura policial, sinó que és de l'any 91. Hi havia una disposició transitòria segona que es deia que s'atorgaven 3 anys per complir amb aquesta determinació. Per tant, l'any 94. I a finals de l'any 2021 s'elimina. Per què? Perquè aquí hi ha un incompliment generalitzat sobre el tema, perquè no hi ha suficients policies locals i suficient escala executiva, no?, d'inspectors cap amunt, com perquè això es compleixi. Això no es compleix. I com no es compleix, dic, bueno, doncs mantinguem l'altra norma de la Llei de Policies Locals que diu que és cap de la policia local el de major graduació, i si no ha de ser de l'escala executiva, que no ho sigui, perquè si no ens estem fent trampes al solitari, d'alguna manera, no? Perquè pot generar tota una sèrie de problemes en el sentit organitzatiu i de les potestats del cap de policia, d'escolti, vostè no pot ser cap perquè no és de l'escala executiva. Val? Doncs això s'ha eliminat i ara només queda el de la graduació. I com a normes autònomes dintre d'aquesta llei 2/2021 de mesures d'acompanyament al pressupost de la Generalitat, que no s'integren dintre cap norma de funció pública, també n'hi ha una que crec que és bastant important, que és l'article 49, que és els efectes del silenci en determinats procediments en matèria de personal i funció pública. Clar, fins ara teníem només una norma, que és el Real Decret 1777-94 sobre silenci administratiu en matèria de personal, aplicable directament a tot el personal, l'àmbit d'aplicació del qual era el de la llei 3084, per tant, només Administració General de l'Estat, però de manera supletòria per nosaltres. I, de fet, el Tribunal Suprem
va dir una sentència en 2019 que aquest Real Decret estava vigent per un motiu, perquè se li preguntava, arran de la modificació de les normes de procediment, crec que de l'any 2003, que modificava el silenci, si tenia sentit aquest Real Decret perquè modificava el règim del silenci. Doncs va dir que sí. Va dir que sí, que aquest Real Decret estava vigent. I aquí podíeu trobar normes de silenci administratiu de permisos, d'excedències, de sol·licitud de compatibilitats, etc. Però què passa? Que la norma de Generalitat de Catalunya, jo penso que passa per davant pel que fa a l'administració local d'aquí de Catalunya, perquè aquest Real Decret era sobretot per l'Estat, per tant, supletori per nosaltres. Val? I aquí teniu una sèrie de silencis administratius, alguns contradictoris amb el Real Decret 1777-94 i d'altres que tenen coherència també amb el que us deia de reducció de certs drets o matisació, no? Com per exemple la sol·licitud de compatibilitat, el silenci administratiu ja es va estipular a la pròpia llei que seria negatiu, quan abans hi havia dubtes sobre això. Hi havia administracions que el silenci l'estimaven positiu. I per últim sobre això, només per fer-vos un apunt de cap a on van les coses, sobretot en matèria d'igualtat, una cosa que ja havia passat amb la llei de policies, hi ha la introducció als articles 50, 53 i 54, modificacions de les lleis de cada un dels cossos, de cos de bombers, Mossos d'Esquadra i cos d'agents rurals, les seves lleis d'ordenació, per tal de donar cabuda a l'accés, a potenciar l'accés de les dones. Val? I com en la llei de policies ja es va fer fa un any o dos, s'estipula que es poden reservar places no inferiors al 25% i no superior al 40% de les convocades, en general, per a dones, per l'accés a dones, perquè es considera que són cossos que estan hi ha poca presència femenina i, per tant, s'estableixen mesures de discriminació positiva sobre això. Es va fer amb les policies locals. L'Ajuntament de Barcelona, per exemple, a l'última convocatòria ja ha aplicat aquesta norma, una disposició addicional de la llei de policia sobre accés d'una part reservada per dones, amb tota una sèrie de condicionants i de criteris per tal que hi hagi una certa homogeneïtat, d'acord, a l'hora de l'accés. O sigui, les proves físiques, etcètera, etcètera. Val, doncs cap aquí va la cosa sobre els cossos que no estan amb una presència equilibrada. Evidentment, bombers, Mossos d'Esquadra i cos d'agents rurals no ens afecta, només, evidentment, els bombers de l'Ajuntament de Barcelona, que és l'únic que en té. Què s'ha produït també en els últims mesos? Un apunt ràpid. La modificació de l'Estatut Bàsic d'Empleat Públic i l'Estatut dels Treballadors. En quin sentit? Doncs, amb la llei de pressupostos generals de l'Estat es va establir que el fet de que en el permís per cura de fill menor afectat per càncer o malaltia greu, el fet que complís 18 anys no era motiu per diguem, de negar el dret o per revocar-lo o per entendre l'extingir, més aviat seria. I es va dir que podia durar fins als 23 anys. De què s'han adonat al legislador? Perquè això és un Real Decret Llei 2-2022 de 22 de febrer. Doncs que hi havia tot un seguit de gent que el fill havia complert els 18 anys, però no en tenia 23, que no sabien ben bé com quedava en aquesta situació. Si ja se li havia extingit, podia reanudar-ho. Si apliquem la lògica, les normes, diguem, de la més elemental argumentació seria que sí, però està bé que hi hagi una norma expressa que digui poden tornar a sol·licitar la reducció de jornada per aquest motiu. Està bé, en aquest sentit. Val? Només com a punt, a l'hora de si us trobeu la situació, que això, diguem, està en una norma, que és un real d'aquest llei 2-2022, que tampoc s'ha incorporat a l'Estatut Bàsic d'Empleat Públic. Val. I un apartat més sobre notes informatives i esborranys, i aniré ràpid per poder fer la jurisprudència. Ja l'haureu vist, una nota conjunta de la Direcció General de Treball i Servei Públic d'Ocupació, quan us deia que volia anar ràpid sobre temes de reforma laboral, aniré rapidíssim. Nota conjunta, ja veureu, notes informatives, esborranys, criteris, què és això? Una nota conjunta, diguem del Ministeri, per dir-ho en genèric, sobre aplicació de contractació laboral de la llei 32-2021. L'aspecte més important per mi, i que hi havia algunes editorials que ja havien fet materials dient que això no era possible, perquè entenien que l'única contractació temporal era de l'Estatut dels Treballadors, doncs aclareix el Ministeri, diu que no només hi ha la contractació temporal de l'article 15, sinó que n'hi ha dos més. N'hi ha dos més perquè, com estan a disposicions addicionals de la reforma laboral i d'altres normes, hi ha la contractació temporal dels plans de recuperació, transformació i resiliència que poden durar
fins al que duri el pla, i hi ha els desvinculats a programes d'activació de l'ocupació, com a causes específiques diferents a l'article 15. Això és el que diu el Ministeri. Només que ho sapigueu que pot existir. En segon lloc, hi ha un document que no té títol, no diu nota, no diu criteri, no diu res, sobre aplicació dels processos d'estabilització a la policia local. Això és un document de la Subdirecció General de Suport al Sistema de Seguretat en l'àmbit de la policia local. No té títol, no té una entitat pròpia. Això no deixa de ser una cosa orientativa, però que és que, com evidentment participen en el procés perquè hi depèn l'escola de policia, doncs estem agafats per ells. No seria com un criteri d'estabilització d'aquests de l'any 2017 on el Ministeri ens deia, si vostè vol estabilitzar, miri, aquí té els criteris, perquè després la fiscalització pel Ministeri només es podia produir de dues maneres. Una, quan li enviaves les places, o dos, si l'advocacia de l'Estat volia furgar. Aquí no, aquí com intervendran en el que és una de les parts del procés, doncs per molt que no li diguin de ninguna manera el document té un valor. Val? Què diu aquest document? Les coses més importants, val? Perquè n'hi ha algunes més, però les més importants. Primer, que sigui quina sigui l'estabilització, la de concurs de mèrits de places abans de l'1 de gener de 2016, com la de concurs oposició dels 3 anys anteriors de 31 de desembre de 2020, les proves mèdiques i psicotècniques són impepinables. S'han de fer. I m'és igual que li digui concurs, m'és igual que li digui concurs oposició. Per les finalitats i per la formació i les competències que ha de tenir un policia local, això s'ha d'acreditar. Això és el que diu. Val? Que s'ha de fer el corresponent curs a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya com a fase del procés i es recomana la realització d'un període de pràctiques per elaborar els coneixements. Les coses més importants, per mi, són aquestes tres. N'hi ha alguna més i jo us he dit que intentaríem passar ràpid. El següent document, que també el coneixeu, el borrador aquest, famós, només per dir-vos una cosa, no m'entretendré més pas gaire, que bàsicament aquest esborrany de criteris per l'estabilització de la llei 20-2021 que ha sortit, que ja és un document bastant, crec, bastant treballat, que si hi ha algun canvi jo crec que no serà gaire, agafa els criteris de la resolució del 26 de maig de 2021 que vam tractar al seminari l'any passat, d'estabilització dels processos de la pròpia Administració General de l'Estat pel que fa a la puntuació dels mèrits, és una cosa important, els agafa i els trasllada com aquesta recomanació. Val? Els trasllada. Que jo vaig criticar tal com estaven posats perquè crec que són molt criticables. De total dels mèrits, 90% per serveis prestats, 10% per mèrits formatius. És el mateix que tenen ells amb les seves convocatòries, per exemple, del cos de gestió d'administradors civils de l'Estat. Val? El cos de gestió és exactament això. En aquella resolució estava així. Té una consideració sobre què és ocupació ininterrompuda. Val? Què és? Es pren com a referència 3 mesos com a molt si les places no estan ocupades en la translació administrativa entre una persona se'n dona de baixa, entre que el nomeno la borsa o el que trobo, diu 3 mesos. Però en compte amb això, i quan ho abordeu, que és que els 3 mesos no és automàtic. De fet, la jurisprudència ho diu molt clar, entre altres coses, la jurisprudència de l'any 2020, una sentència de sala social, 2 de desembre de 2020, on diu molt clar que no hi ha fórmula matemàtica, diu, per establir quan es considera una interrupció del vincle, sinó que s'ha de fer cas per cas. I en aquest cas, aquesta sentència de 2 de desembre de 2020, per exemple, eren 6 mesos. I en 6 mesos entenia que no hi havia interrupció del vincle. Cas per cas. Val? Per això, la referència a 3 mesos, molt bé. Aplicable sempre, no. Val? Es defineix plaça estructural, això ja ho podeu veure al document, ja ho passo. I la cosa també és una miqueta més estranya, que jo no sé com es farà, és que es diu que l'estabilització d'aquelles places vinculades a competències delegades en finançament extern l'ha de fer, evidentment, l'administració on es presta el servei. Això genera uns problemes absolutament descomunals, penso. No? Està molt bé en el sentit de pensar en l'estabilització de la persona que està allà, però, clar, és el que diem, no s'estabilitzaven places, i això sembla dirigit a estabilitzar persones. Hi ha una mica de contradicció. Evidentment, està bé aquest esborrany en el sentit que coneix la problemàtica o almenys intenta saber que hi ha aquesta problemàtica i li dona una sortida, tot i que això, que algú m'expliqui d'aquí 2 o 3 anys quan es perdi, més o 5, quan es perdi un finançament que es fa amb aquella persona. No? Que algú m'ho expliqui.
i també les places a temps parcial han d'anar a estabilitzar. Val? Sobre novetats jurisprudencials, sobre policies locals, una que és, jo diria que si no la coneixeu, jo crec que us impactarà bastant, que és que el Tribunal Superior de Justícia ha determinat fa poc que els policies locals no és discriminatori que els policies locals interins tinguin retribucions inferiors als policies de carrera. Aplicant la directiva 99-70, doncs entenc que és vàlid. Clar, això és una sentència que igual, com és d'aquí de Catalunya, igual d'algú de vosaltres és l'Ajuntament representat i ho sap millor que jo, no? Que aquí hi havia una sol·licitud de retribucions entre 2014 i 2018, el cas es va a les reclamacions del 2018, de policies que demanaven retribucions iguals. Ja sabeu que el termini de prescripció pel tema de retribucions és 4 anys, aplicant les normes pressupostàries, no? I aquí, amb l'anàlisi que sempre es fa amb aquests temes de la Unió Europea, que s'ha de mirar, primer, si és una condició de treball, segon, si tenim terme de comparació, i tercer, si tenim terme de comparació, si hi ha alguna raó objectiva perquè la discriminació es pugui acceptar. Aquí ens quedem al segon. Primer, és una condició de treball? Evidentment, sí. La retribució és una condició de treball. Segon, hi ha terme de comparació? En aquest cas, igualtat retributiva, igualtat de funcions? La resposta és que no. Això és el que diu el Tribunal Superior de Justícia. Val? Per què? Perquè agafa el decret del reglament d'accés, promoció professional de la policia, i diu, escolti, com la policia local, els policies interins, tenen un seguit de coses que no poden fer, que no poden fer, i són funcions, diu, molt rellevants, dur armes de foc, protecció d'autoritats, instruir atestats per accidents i exercir com a policia judicial, en essència, el fet que les funcions rellevants, per tant, una part del contingut del lloc de treball no la duguin a terme, implica que hi ha justificació, que no hi ha un terme de comparació. No hi ha un terme de comparació. No està, vostè està comparant un senyor que fa A, B, C, D i F amb un que fa A, B, C. I, per tant, no hi ha terme de comparació possible, entenc que és vàlid que els policies locals interins cobrin menys. Una mica una caixa de trons, això, eh? Això serà una mica una caixa de trons. Però hi ha matisos, hi ha recorregut. Aquí, d'alguna manera, el Tribunal Superior de Justícia censura l'estratègia processal o els arguments. El censura en el sentit de dir, escolti, no m'ha deixat vostè avaluar altres coses que potser hauríem pogut portar una altra solució. I diu que el recurrent no qüestiona la legalitat del reglament. Bueno, podríem haver fet. Escolti, això no és correcte, no s'ha d'adaptar a la llei de policies locals de Catalunya o no s'ha d'adaptar a la llei de policies ni a la llei de cossos i forces de seguretat. Fins i tot apurant de manera sectorial ni a la llei d'ordenació del sistema policial. Mirant-ho tot en conjunt. Aquest anàlisi no s'ha fet. Tampoc es diu si contravé disposicions constitucionals o dret de la Unió Europea. Bueno, això és una mica genèric. Sí que es fa perquè és precisament en termes d'igualtat. I no s'invoca jurisprudència sobre exclusió funcional. És a dir, discriminar no permetent que facin aquestes funcions. Clar, si hi ha algú que agafa aquesta sentència i vol tornar a combatre el tema, ho podria tornar a fer. El Tribunal Superior de Justícia al més li dona una guia i li diu si avaluo això, potser les conclusions són diferents. Clar, això té unes conseqüències bastant importants en retribucions, en una relació de llocs de treball que tinc, relacions de llocs de treball condicionals. Si és interí, A. Si no, B. Com ho fem, això? En l'organització, en tal. Té un impacte, diguem, que s'ha d'avaluar. No ho sé, hi ha moltes coses aquí que queden una mica penjades. En segon lloc, la retribució en vacances del personal en treball a torns, nocturn o festiu. És una jurisprudència ja coneguda, però almenys es matisa. És la naturalesa jurídica dels plusos de festivitat, nocturnitat i torns, en vacances. I aquí també era exactament un cas igual, però d'un altre ajuntament que està bastant lluny de l'anterior, també del 2014 al 2018, sobre no abonament dels plusos de festivitat, nocturnitat i torns en vacances, que és un tema molt tractat a la jurisprudència social per agafar el sector privat, però potser no tan conegut o no tan explorat en la via contenciosa. Sí que hi havia una particularitat en aquest cas, que és que en posterioritat a la reclamació, el Tribunal Suprem va resoldre una qüestió d'interès cassacional objectiu quasi idèntica a aquest cas que li va servir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per resoldre, que és, bàsicament, quina naturalesa jurídica tenen els plusos de nocturnitat i festivitat.
si van al complement de productivitat o no, o si són gratificacions extraordinàries. Aquí afegeixo, aquest era el cas, però el Tribunal Superior de Justícia sí que afegeix un element que és si forma part de l'específic. Ho afegeix. I en aquest cas, agafa la sentència i diu, escolti, jo he de determinar què és això. Si és un complement de productivitat, agafant aquesta sentència del Suprem, jo penso que no acaba encaixar. Si va a l'específic, o si és una gratificació per serveis extraordinaris, igual és un policia local que ha fet molts serveis extraordinaris i ara m'està demanant retribució de vacances i no tocaria. I aquí, jo crec que didàcticament, jo crec que molt, molt clar, dic que és una sentència molt clara, diu, escolti, dos coses. Diu, si es retribueixen serveis extraordinaris de fora de la jornada, és gratificació. Si són condicions del lloc de treball, pot ser, diu, productivitat o específic, i afegeix. I en el segon cas, és molt important per la qüestió que es resol. Clar, perquè si va a l'específic, les retribucions del mes de vacances han de ser iguals. Llavors ha d'entrar dintre. I en aquest cas concret, us dic, no hi ha un automatisme, s'han de percebre els plusos perquè formen part de la jornada ordinària, en el cas concret aquest analitzat. Clar, s'hauria de mirar cas per cas, igual hi ha un policia local que demana determinades retribucions, que realment no és així, sinó que és per un tema de mancança de mitjans, de policia, entre que jubila un o jubilen dos i puc posar un interí el que sigui, doncs aquella persona ha tingut més càrrega, no? Llavors això sí que seria extraordinari, però almenys que sapiguem que hi ha aquesta jurisprudència i que forma part, no? I ja per anar acabant, perquè si no no us donarà temps a ni assimilar ni descansar, que és l'adquisició de fixesa de personal laboral temporal, que porto dos sentències, crec que ja les heu vist a premsa, adquisició de fixesa de personal laboral temporal provinent de proves de personal fix, el primer, val? Que és una convocatòria en una societat mercantil pública estatal, que és AENA, ja ho deveu conèixer, el cas AENA, que ja sabeu que hi ha aquests advocats que agafen aquesta sentència i diuen, veieu com la fixesa és possible? No, perquè això és un cas lligat al conveni col·lectiu. A que hi ha un article del conveni col·lectiu que diu una cosa molt clara. I això ho diu la sentència del Suprem. Val? En aquest cas, era una persona que havia superat el procés i no havia obtingut plaça d'aquesta borsa. Llavors, què passa amb aquesta persona? Pot ser fixa, indefinida o no fixa? La jurisprudència del Suprem ja s'ha clarificat i en societats mercantils públiques ja està establert que s'han de respectar els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Fins fa molt poc, això el Suprem no ho tenia clar, la sala social. Nosaltres sí, perquè el nostre reglament d'obres i serveis, quan parla de societats mercantils públiques, diu que s'han de respectar aquests principis. Ja ho deia. En un article allà diu que és una norma de funció pública dintre d'una norma sectorial reglamentària. Val? I l'argumentació per determinar que aquella persona és fixa ve determinada pels articles 25 i 28 del conveni. Que el conveni diu que tots els aprovats sense plaça s'integraran en borses per futures contractacions fixes i temporals. Fixes i temporals. Què és el que passa? Que com l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, la disposició addicional primera, diu que s'han de respectar els principis d'igualtat, mèrit i capacitat per aquest tipus d'entitats públiques, però no diu quin procediment ni diu res, doncs això és acceptable en una societat mercantil pública. Això és acceptable. Pel personal laboral de les administracions públiques, no. Pel personal funcionari, tampoc. No és acceptable perquè les regles del joc del procediment es marquen dintre l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i dintre les nostres normes de funció pública. Les societats mercantils públiques són una mica més lliures. En aquest cas, sí que es va respectar. I això és molt clar, per què? Perquè hi ha una sentència, aquesta és de 16 de novembre, n'hi ha una de 25 de novembre de 2021, és a dir, 10 dies després, el que es diu precisament el que us dic, no s'adquireix la fixesa amb vinculació temporal. I en aquest cas era provinent de proves de personal temporal. Val? Un cas una mica diferent, no són proves per personal fix, sinó són proves per personal temporal. En aquest cas era convocatòria de places temporals, subscripció de dos contractes d'interinitat del 2006 i del 2009, del 2009 en endavant. És una persona que sí que es pot qualificar, evidentment, d'indefinit no fix, de llarga durada. I en aquest cas, s'agafa jurisprudència anterior i conforme a aquestes sentències, cal atribuir l'indefinit no fix per dos grups de motius que jo crec que són, un d'ells és molt criticable, l'altre no. Primer, que hi ha grans diferències entre processos de selecció per places fixes respecte als temporals, ja que fins i tot els temporals són per molt curta durada,
Això és cert, el disseny dels processos és diferent, tenen una intensitat i un rigor diferenciats. I el segon motiu és que l'element de la temporalitat o la fixesa en la convocatòria és determinant perquè els potencials candidats decideixin participar. Això és un argument hipotètic que jo penso que des del punt de vista d'argumentació jurídica és totalment invàlid, perquè està jugant a què haguessin pensat potencials candidats. Dic, no, no és feina un tribunal d'això. No és feina un tribunal. El que sí que és coherent, perquè és exactament el mateix argument que la sala contenciosa del Tribunal Suprem en la sentència del 2017, que diu el mateix. Diu, no es pot donar la fixesa personal funcionari, diu en aquest cas un interí, pel transcurs del temps, entre altres coses, perquè si les persones candidates haguessin sabut que era per ser personal funcionari de carrera, podrien haver pensat en presentar-se. Diu el mateix. Jo crec que és altament criticable, un argument hipotètic, perquè també es podria dir que el personal funcionari interí també, si arriba a saber que està 25 anys com a interí i després li posen les proves, llavors hagués decidit pues, dedicar-se a una altra cosa. Aquests arguments hipotètics són molt febles, molt, molt, molt febles. Hi ha altres arguments molt potents per dir que això no és possible. Val? I, per últim, les subrogacions cap a l'administració i cap a l'exterior. Una mica per veure com està la situació. Sobretot pensant en la reforma laboral i en les estabilitzacions, escolta, arribarà un punt on les persones portaran massa temps. I què faig amb elles? Em genero responsabilitat, com diu la llei 20-2021? Me la genero a mi mateix? Les cesso? Extingeixo el contracte? Externalitzo? No? Totes aquestes opcions que es poden pensar. L'opció primera, que és agafar el personal i portar-lo a dintre, és que manté la seva condició d'indefinit, en aquest cas poso fix, perquè era un cas en el qual un ajuntament assumia un servei, el retornava d'una empresa privada, l'agafava, per tant allà era personal indefinit, però el personal privat quan és indefinit és fix per nosaltres, per reversió de serveis públics. I tot i que el Tribunal Suprem, la Sala Social de Contenciós, ha dit algunes vegades que ell mai contradiu el que diu el Tribunal de Justícia Europea, que fa gràcia perquè no és veritat, aplica un cas que és un cas idèntic, que és l'assumpte Correia-Morella, la doctrina del Tribunal de Justícia Europea en una reversió de serveis públics a Portugal, que és exactament el mateix cas, i diu, escolti, aquí hi ha una transmissió d'una unitat productiva i en aquell cas, a Portugal el que es deia és que no es pot fer passar un procés selectiu a algú que ja és indefinit venint d'una empresa privada. Diu, escolti, això és el mateix. La directiva 2001-23 és aplicable al sector públic i al sector privat i hi ha una transmissió d'una unitat productiva a l'article 44.2. Per tant, els requisits hi són. Què succeeix? Que si l'objecte de la directiva és garantir la continuació dels contractes amb la seva integritat i en totes les seves condicions sense disminuir els drets, jo el que no puc fer és parcel·lar uns drets sí, altres no, perquè la directiva ho impedeix. La directiva ho impedeix. I en aquest cas també hi ha consideracions sobre per què s'entén que no afecta els principis constitucionals d'accés. Aquesta sentència és interessant també per això. Val? I també diu que considerar-lo personal indefinit no fix no és adequat perquè aquesta figura sorgeix per combatre irregularitats en la contractació, com pot ser una cessió il·legal o superació dels terminis de contractació temporal, però no una cosa legal com és una reversió de serveis públics, és una cosa perfectament possible. Llavors, aquesta figura no seria l'adequada. Val? Llavors, què és una cosa interessant que diu aquí el Tribunal Suprem? Jo crec que si veuen a una sessió de la Federació de Municipis del Jorge Fondevila farà 2 anys, que ell ho deia, dius, clar, això és la porta al frau. Jo contracto amb menys rigor una empresa de serveis, internalitzo serveis i puc produir un frau. En el sentit de fer entrar com a personal fix gent que no ha passat cap prova. Per tant, aquí fa una petita consideració que diu que el possible ús d'aquesta doctrina, que els tribunals han de fixar-se en que això no produeixi fraus que puguin ser demostrats a l'hora d'accessos fraudulents. Val? Això ja, d'alguna manera, ho diu, perquè és conscient del que pot passar. Val? I aquí, fixem-nos que això ja era una solució que aquí ja existeix, que és el Decret Llei 10-2019 de la Generalitat de Catalunya sobre assumpció de la Generalitat de centres privats d'ensenyament que passen a ser de titularitat pública i, en aquest cas,
Aquesta norma el que estipulava és que els centres privats, que ja n'hi ha alguns a Barcelona que ho han fet, i crec que altres llocs sí, també n'hi ha, els centres privats que passin a ser de titularitat pública, el personal passa a ser declarat personal laboral extingit, però fix. Val? Això és una solució que ja existeix. Val? I per últim, què passa si fem l'operació al revés? Val? Que és subrogar, intentar subrogar, perquè no s'ha permès, personal cap a l'exterior. És a dir, presta serveis al municipi i en un moment determinat l'Ajuntament diu no, això ho farà una empresa externa. Val? No és possible fer-ho. Hi ha una última sentència, 15 de febrer de 2022, que s'inadmet el recurs de cassació per unificació de doctrina perquè no hi ha contradicció, per un motiu, que és que el cas està molt clar des de fa molts anys. I això prové d'una sentència de l'any 2018. Per què us ho porto aquí? Precisament per això, a l'hora de valorar quin tipus de personal tindrem els propers anys, que tinguem clar que la jurisprudència del Suprem és molt clara quan intentem externalitzar un servei quan ja teníem personal fix. Val? Que no hi ha una real successió de contractes, de contrates en castellà. No? Una successió de contractes que és quan l'empresa A tenia un contracte, fem una nova licitació i guanya l'empresa B. Doncs això és una successió de contractes. Aquí no, això és una decisió unilateral. No hi ha un canvi de titularitat de la unitat productiva, sinó una decisió de fer-ho d'una determinada manera. I aquí hi ha una modificació de contracte per modificació de l'ocupador, no una subrogació. I en aquest tipus de modificacions de contracte, aplicant la normativa del Codi Civil, es necessita l'acceptació de la persona que ha de ser cedida. Per tant, si aquella persona no vol canviar de lloc de treball, no vol canviar de l'empresa, de l'Ajuntament a l'empresa, no la podem obligar. L'única manera de poder externalitzar ara serveis, tot i que estava més de moda internalitzar, sense problema, d'alguna manera, és esperar la jubilació d'aquella persona o que agafi una excedència voluntària o el que sigui. Si no, el que s'hauria de produir i s'hauria d'estudiar és una amortització del lloc de treball i un acomiadament com a manera de procedir, tot i que igual no seria adequada. Val? Perquè sapigueu això, que és cap a dintre entren com a fixos, si són fixos. Ja hi ha sentències del Suprem de fa pocs dies que en cas de ser indefinits no fixos, perquè la reversió pròpiament d'una empresa pública a un ajuntament com a indefinit no fix, evidentment el Suprem diu, si vostè era indefinit no fix a l'empresa municipal, a l'ajuntament vostè és indefinit no fix, perquè estic mantenint-li la condició. No? Però que sapigueu això, és molt fàcil fer entrar, no és tan fàcil fer sortir. I això és una jurisprudència que aquesta sentència de Castella i Lleó té allà posades, diu, conforme diu el Suprem aquí, i diu 25 sentències, això està molt clar. Val? Doncs fins aquí el resum de jurisprudència i de legislació. Diguem, una selecció, perquè hi ha més coses del que crec que potser és més interessant per aquest inici de l'any 2022. Gràcies. Molt bé, Cristian, doncs moltes gràcies. Déu-n'hi-do, eh? Quin repàs que ens has fet. Estem en moments molt, molt, molt crucials, no? Diria jo, estan canviant moltes coses i espero que no es passin desapercebudes, perquè estem tots molt capficats amb l'estabilització, però certament els canvis legislatius que has comentat són importants, eh? La possibilitat de crear algun bé, per exemple, de l'escala tècnica. Bueno, això ens hauria de donar doncs, una situació no? de repensar les nostres estructures i les possibilitats de carrera del nostre personal, que, evidentment, doncs, el que deia, no haurien de quedar relegades ara per tota aquesta feinada que ens porta a l'estabilització. No? Molt bé. Cristian, jo he anat mirant les preguntes que ens han fet. Uh-huh. Si et sembla, algunes les comento jo mateixa, així anem una miqueta més ràpid, perquè ens hem allargat bastant sobre l'horari. Algun tema és de concepte, eh? Per exemple, ens pregunten per relació amb les excedències, en relació personal laboral, el que has comentat de la incompatibilitat, simplement aclarir que el personal laboral es regeix per l'Estatut dels Treballadors. Val? Mm. Per tant, no li serà d'aplicació directa la normativa prevista per al personal funcionari. Mm-hmm, clar. Algunes preguntes anaven en aquesta direcció. També ens pregunten, com has apuntat, el tema de la valoració dels mèrits ara en el decret legislatiu 97, que puja fins al 40%. Clar, el ser administració local, com ens apunta un oient, no? un assistent, tenim nosaltres la limitació que ens ve imposada per la legislació de règim local, que es manté del qual, que és aquest terç que comentaves.
En ser fonts jurídiques, o sigui, el títol competencial dels dos marcs legislatius és diferent. D'una banda, estem a la normativa de funció pública i, per tant, doncs, ja deriva, no?, de la competència estatal bàsica en tema de funció pública que després desenvolupen les comunitats autònomes, i de l'altra banda estem en el títol de règim competencial quan administració o règim local, eh? Com a administració local, la normativa de règim local. Les dues conviuen, Al meu entendre, des del moment en què no s'ha modificat el text reforç de la llei municipal de règim local, que no contradiu l'1.97, perquè en tot cas estan fixant dos límits diferents, però la normativa local no supera aquest 40%, sinó que es queda en el terç, entenc que segueixin d'aplicació a l'administració local. Per tant, caldrà veure si també es modifica el text reforç de règim local. Certament, amb les estabilitzacions, com que la llei bàsica, la llei 2021, també parla d'aquest 40%, tractar-se d'uns supòsits excepcionals, haurem d'argumentar, no?, doncs, que és d'aplicació aquesta legislació bàsica d'aquest 40%, emparada en la normativa de funció pública catalana, que també eleva fins al 40%. Però certament estaria molt bé, i agrairíem tots molt, que el legislador fes una visió global, tingués una visió global de tot el sistema legislatiu que s'aplica a les administracions locals, perquè sempre anem, doncs, carregant amb normatives que ens venen de fonts diferents, que en aquest cas concret de l'estabilització, per exemple, doncs sí que seria contradictori. Per tant, haurem de veure. Haurem de veure. Sí que pel que fa a l'estabilització, com comentava, sí que el fet que la llei 2021 faci referència a aquest 40% ens dona un marc de seguretat jurídica en aquest sentit. Però en els processos selectius normals, d'oferta pública normal, el text reforç de la llei municipal i de règim local segueix estant vigent i no s'ha modificat. D'acord. No sé si ho veus igual, Cristian, però... Clar, jo vull pensar, dic, en aquest sentit, diguem que la diferència entre els uns i els altres s'hauria d'eliminar, perquè no hi ha raons, diguem, des del punt de vista institucional, organitzatives o de competències, perquè uns funcionaris tinguin un i els altres un altre. Això és... No hi ha cap mena de raó justificativa sobre aquest tema. No n'hi ha cap. No, és un tema de fons del dret. De quin és el títol, no?, competencial pel qual es dictaran unes normes i unes altres. Però, bueno, certament ens falta sempre aquesta visió global de sistema jurídic aplicable a l'administració local. I això sempre anem, doncs, amb aquests problemes després en què conviuen diferents normes que diuen coses diferents, no? Molt bé. Jo crec que fins aquí les preguntes sobre el que has explicat, Cristian, bàsicament se centraven en les incompatibilitats i en aquest tema de quines fonts hauríem d'aplicar, quina norma hauríem d'aplicar en els concursos d'oposició en relació a la valoració dels mèrits. Aleshores, si us sembla, ho deixem aquí. No sé si voleu fer 2 minuts de parada o ja directament entrem amb el Jordi. Si de cas, com que anem una miqueta justos, comencem, Jordi, val, si et sembla bé. Cristian, moltes gràcies per haver-nos posat al dia i haver-nos, doncs, fet aquest resum de tota la normativa que, com sempre dic, anem tan atabalats que sempre se'ns escapen coses. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Cristian. Hola. Jordi, què tal? Bon dia. Bé. Quant temps tenim, més o menys? Mira, ara són les 11, doncs, si vols fer l'exposició en mitja hora, 3/4, no sé, més o menys el temps que haguessis previst, i després són les preguntes, tot plegat una hora i mitja. Vale. Aleshores, aviam, intentaré penjar el document. Molt bé. Mentre vas penjant, recordo una mica el que ja ens ha dit la Laia. Nosaltres ara el que farem és entrar en més profunditat en la primera part, diguem, de tot el procés d'estabilització, que és aprovar les ofertes públiques, que, com sabeu, doncs, tenim un termini que és el de juny. Per tant, nosaltres ara analitzarem quines places han d'anar a l'oferta pública, com les hem de considerar, etc. No entrarem en la part que fa referència als mèrits o a quins mèrits podem valorar, a quines proves podem fer, etc. Això ho deixarem per la següent sessió del seminari, que ja entrarem, diguem, ho hem fet coincidir amb els diferents terminis que tenim sobre la taula. El primer, aquest, és el de l'oferta pública de juny. El següent termini, que és a finals d'aquest any, parlarem de com hem de confeccionar les bases, i la següent sessió del seminari és el juny. De manera que ja ens ajudarà per encarar el segon semestre de l'any.
I l'última sessió del seminari entrarem més en l'execució dels processos, eh? com hem de preveure aquesta execució, com hem d'actuar com a òrgan de selecció, com hem de conjugar després aquests processos d'estabilització amb altres drets que puguin tenir els funcionaris que ja tenim, els funcionaris de carrera, etc., les derivades. D'acord? De manera que, de les preguntes que ens heu fet arribar, al final les repassarem, però ens centrarem només en aquelles que tenen a veure amb l'oferta pública, amb la determinació de les places que ara han d'anar a l'oferta d'estabilització. D'acord? No m'allargo més, Jordi, si vols. Es visualitza el document? Sí. Sí? Val, perfecte. Perfecte, doncs. Aviam, jo que us volia comentar més que res, en primer lloc, abans de pensar en les places estabilitzades, fer l'oferta pública d'ocupació per estabilització, d'acord amb aquesta llei, entenc que el que és important és fer l'exercici de mirar aquelles places de la plantilla, o sigui, com tenim la plantilla, com tenim ordenades i classificades i identificades les places. I és un aspecte que moltes vegades no hi parem molta atenció, però de cara a preparar una oferta pública, com bé sabem, doncs és rellevant. Per tant, amb aquest document, que és un Word, el volia fer en PowerPoint, no he pogut perquè he tingut dificultats amb el PowerPoint. En tot cas, entenc que s'entén bastant. I el que he fet és recollir una sèrie de notes de cara a les plantilles, com són les plantilles, quines errades habituals doncs, ens podem trobar en plantilles, no? d'ajuntaments. Més que res per tenir un compte, perquè efectivament pot tenir la seva afectació a l'hora de pensar en clau d'estabilitzar doncs una plaça. Aquí podem observar les plantilles. Hi ha una plantilla, com bé sabem, de contemplar les places, que hi ha un ens local, en un ajuntament, per exemple, han d'estar identificades per escala, sotsescala, classe i categoria, i a vegades les plantilles no contemplen tota aquesta classificació, a vegades doncs, ens deixem la categorització, a vegades ens deixem de posar correctament la classe, a vegades fins i tot en la sotsescala, jo he observat amb exemples d'alguns ajuntaments que hi ha confusions, potser volgudes, però que hi són. I aquí el que estic recollint és el més habitual que ens podem trobar. Per exemple, a vegades ens trobem en places que estan classificades a Administració General quan no hi haurien de ser. Per exemple, veieu això que veieu aquí, TAC/dret, TAC/recursos humans, TAC/economista. Aviam, sí que els tècnics d'Administració General contemplen una sèrie de titulacions que naturalment es contempla el que és l'antiga llicenciatura en dret i el que seria ADE. Però també contemplen altres titulacions, el fet de tenir una plaça de tècnic d'Administració General. Tant per tant, si el que estem parlant és que necessitem una plaça que requereixi una especialitat, potser seria més correcte classificar-la com a administració especial, dins de l'escala d'administració especial. No obstant això, sovint en trobo exemples que aquestes places estan classificades a Administració General. Bé. Seria més corrent, per exemple, un tècnic de suport jurídic d'administració especial, un tècnic de recursos humans, administració especial, naturalment, i l'economista, no, ben entès de cada exercici de tècnic de, diguéssim, superior d'economia a l'Ajuntament, potser seria més correcte que estigués a administració especial. Una confusió que ens podem trobar molt amb una plantilla és la confusió dins de l'escala d'administració especial de places tècniques que a vegades les classifiquem a la sotsescala tècnica, però potser haurien d'estar a la sotsescala de serveis especials, classe i comerces especials. Per què? Perquè si plantegem una plaça amb caràcter tècnic i diem qualsevol titulació d'entre un nivell de titulació, compte perquè potser no estem parlant de sotsescala tècnica, sinó que estem parlant, lògicament, de serveis especials i de comerces especials. Per què? Perquè estem admetent que per la cobertura de la plaça, ho estem dient, que s'admet dins d'un nivell de titulació qualsevol titulació. Per tant, comerces especials. Què ens podem trobar a les plantilles, sovint? Doncs places que estan a la sotsescala tècnica i posem qualsevol titulació dins del nivell. Doncs, jo entendria que seria una mala classificació i mala identificació d'aquesta plaça. Què més ens podem trobar? Hi ha plantilles que les places de personal eventual no hi són. És cert que hi ha corporacions locals que no poden tenir, és cert
que d'acord amb l'ARSAL limita el número de, o sigui, la dotació de places de personal eventual, però tot i així hi ha ajuntaments que en tenen i pel que sigui no apareixen a la plantilla. No deixen de ser, evidentment, places de plantilla, per tant, han de sortir. Una altra imprecisió o errada comuna que es podem trobar en una plantilla. La denominació de plaça, és a dir, cap de, no sé, del que sigui. Aviam, no hi ha cap plaça que s'hagi dedicat. Un comandament és un comandament i està conceptuat com a lloc de treball. Tot i així, hi ha plantilles, sobretot en casos de laborals, que potser per la llibertat de categoritzar les places, entre cometes, aquesta llibertat, doncs les identifiquen com a cap directament. Per tant, hi ha una confusió entre plaça i lloc. Això s'ha d'evitar en una plantilla. Doncs ens podem trobar exemples que no s'evita. Hi ha una confusió entre plaça i lloc. Tanmateix, també ens trobem, m'he trobat no sovint, però alguna vegada, informació en una plantilla que forma part del lloc de treball. Per exemple, afegir un nivell de complement de destinació amb una columna a la dreta a les places. Dius, aviam, estem parlant d'un concepte de lloc, d'un concepte retributiu, d'un concepte de nivell, en tot cas de lloc de treball, no de plaça. És inviable taxar amb un nivell de complement de destinació l'identificació d'una plaça amb una plantilla, independentment que darrere d'aquella plaça pugui haver un lloc amb un nivell de complement de destinació X o Z, o el que sigui dins dels intervals que es corresponen amb els grups o subgrups de classificació. Què més? I això sí que m'ho he trobat molt poc. Barrar places, aviam. Si barrar llocs ja molesta, barrar places no és que molesti, és que és impossible. M'he trobat alguna vegada algun cas. Bé, doncs això, impossible. També què podem veure a les plantilles? Podem veure a vegades places que són temporals, que quelcom les identifica les plantilles com i personal eventual. Però compte, quan diu personal eventual, el que s'està referint que elaborar la plantilla està parlant de places temporals. Doncs fixeu-vos que a vegades aquesta errada, aquesta imprecisió, doncs fa que, aviam, quan jo trobo, per exemple, una plaça de personal eventual, socorrista. Tots sabem que, evidentment, no estem parlant d'una plaça de règim de personal eventual. Estem parlant d'una plaça de caràcter de laboral temporal. Tot i així, a vegades ens trobem en casos que hi ha aquesta confusió o aquesta imprecisió. Tema de plans d'ocupació i altres tipus de places. No cal posar-les. De fet, no són places de plantilla, no haurien de ser-ho. Sí que es paga en capítol 1, sí que es paguen en finançament extern i, a més, sí que, d'acord, és una despesa, naturalment, es contempla el pressupost. Ara, cal posar places de plans d'ocupació? No cal. Què més? Alguns ajuntaments classifiquen dins de les places reservades al personal laboral, posen personal laboral indefinit, i més avall posen personal laboral temporal. Aviam. Si posen personal laboral indefinit sense més detalls, no sabem, no podem saber, de bones a primeres, a no ser que ho reflecteixin a les columnes de les places vacants, que a vegades aquesta informació no surt acurada, doncs no sabem si estem parlant de fix, de no fix o de què estem parlant. I entenc que és una manera de classificar i d'ordenar les places amb una plantilla que potser no s'hauria de fer així. Doncs, també es poden trobar exemples que surt estructurada la plantilla d'aquesta manera, publicada a la butlletí oficial. Aviam, és molt recomanable en termes de gestió distingir, si bé no és obligatori, dins de les places vacants, que sí que s'ha de posar, evidentment, que una plaça està vacant, però fer una distinció clara de com estan aquestes vacants. En cobertura temporal, sense cap mena de cobertura, com més informació aportem a la plantilla de la situació de les places vacants, millor que millor. Això ens ajudarà, per exemple, el que hem de fer després, com ara és com ve el cas i pot ser el cas de preparar una oferta pública per estabilització. Què cal fer si hi ha errades en una plantilla? Bé, aviam, a vegades hi ha errades que si les intentem corregir en una plantilla, de fet no podem, perquè hi ha una persona al darrere. Si tenim una persona, per exemple, que està ocupant una plaça d'administració general
però està assumint unes funcions d'un lloc que estarà, més aviat s'hauria d'associar a una plaça d'administració especial. Aviam, si aquesta persona ha de consolidar una plaça d'administració general, potser no estaria bé ara plantejar-nos fer una modificació de plantilla. Entre altres coses, potser ni podríem. Ara bé, si les places en qüestió que es poden corregir, que corregir potser vol dir crear i amortitzar places, si la plaça en qüestió, les places en qüestió estan vacants i no hi ha cap cobertura, aleshores és molt més fàcil, naturalment, esmenar aquestes errades i prestar més atenció a aquests detalls. Què ens trobem a vegades? També, jo m'he trobat obligacions amb butlletins oficials en el qual es confon plantilla amb relació a llocs de treball. Catàleg de llocs amb relació a llocs de treball amb plantilla. Encara trobo algú que utilitza el concepte de plantilla orgànica. Algú que diu, es publica la plantilla i la relació de llocs de treball al butlletí oficial i veus la plantilla però no veus la relació de llocs de treball després. Bueno. Algú que posa plantilla de llocs de treball. Algú que confon l'annex de personal d'un pressupost amb la plantilla. Bueno. Tot plegat és un garbuix. La pròpia normativa, si bé és bastant clara, molt sovint amb el redactat dels articulats de diferent normativa de funció pública, nosaltres mateixos observem que indistintament de vegades utilitzen el concepte de puesto de trabajo per parlar de plaça i a l'inversa. Per tant, és molt fàcil confondre's. Ara, tenint en compte que amb els mitjans que tenim avui dia, amb els coneixements que tenim, amb l'experiència que tenim i de més, la confusió d'una plantilla amb una relació de llocs de treball, a data d'avui, doncs, no hauria de ser. Què més? Bé, és l'esment normatiu de com s'estructura i qui hi ha d'haver una plantilla, el procediment d'aprovació i modificació, teniu aquí els articulats i la normativa. Va. Què hem de tenir en compte ja pensant en clau d'estabilització? Què hem de mirar de la plantilla? Tothom dirà, mirem les persones i la plantilla, evidentment, és inevitable. Però bé, anem a pensar en clau de plaça. Val? Del total de places cal identificar bé les que estan vacants i entre les vacants anar a un segon nivell d'identificació. Les que no tenen cap cobertura i des de quan, les que tenen una cobertura temporal i des de quan, les que són vacants en reserva, i poden haver casos, evidentment no es poden estabilitzar, les que són vacants a extingir, que teòricament no hi hauria d'haver algú ocupant-les, diguéssim, amb un nomenament temporal, però qui sap, podríem trobar-nos algun cas. En tot cas, hem de saber que si són a extingir, no té sentit estabilitzar-les. Jo recentment m'he trobat un ajuntament amb places de vigilant a extingir perquè tenen un cos de policia i més enllà del que disposa la llei 1691, sobre la coexistència de vigilants respecte a gens que ja no hauria de ser, encara hi són, aviam, si són a extingir, i n'hi ha algun que és interí, aviam, no té massa sentit estabilitzar la plaça. En tot cas, s'hauria de buscar una solució per a aquesta persona. Però estabilitzar una plaça de vigilant a extingir no té sentit. Les vacants pendents d'una promoció interna, aviam, si les hem planificat, estan planificades per una promoció interna, no estan pensades per una estabilització. Per exemple, X places d'administratiu, X places d'auxiliar. De les X places d'administratiu, una part d'elles són per una promoció interna d'auxiliar cap administratiu, naturalment amb el compromís d'amortitzar a futur les places d'auxiliar que quedin vacants. No té massa sentit ara pensar en clau d'estabilització pel que fa a aquestes places. Les vacants de nova creació, que s'hagin creat noves, molt recents, teòricament no estan pensades com a estabilització, tot i que, l'esborrany aquest famós que tots hem llegit i que es provoca mal de cap, dona a entendre que si tenim algun forat per col·locar algú que compleix els requisits de l'estabilització, i aquí ja deixem de pensar de places, sinó en persones, si tenim alguna plaça per col·locar-lo, fem-la servir. I amb això discrepo, i de fet no ho tinc massa clar, però dona a entendre que si tenim vacants per, diguéssim, donar sortida a situacions de persones que porten molt temps treballant, que porten el còmput de temps que diu la llei 20/2021 i tal, doncs que es poden servir per això. Bé, jo personalment no ho veig molt clar.
però sí que en el redactat deixa caure alguna cosa. Val, vacants de personal eventual. Naturalment, ni en sueños. S'haurien de plantejar per estabilitzar, només faltaria perquè la pròpia naturalesa d'una plaça eventual és la que és, de personal eventual. I les debilitats nacionals, i amb això em sembla que hi havia alguna pregunta. Aviam, jo entenc que per normativa específica, i ara ja pensant en clau de provisió de lloc, si penso, si està vacant una plaça del cos d'habilitació nacional. Vale, molt bé. El primer que em ve al cap és manifesta l'Ajuntament la necessitat de la seva cobertura, segueix el procediment que s'ha de seguir i el que hauria de sortir és, lògicament, una provisió del lloc per concurs ordinari. I, posteriorment, si quedés vacant, per concurs unitari. I, posteriorment, s'obren la resta de vies per la cobertura de, diguéssim, del lloc i de la plaça. Per tant, entenc que no podem parlar en clau d'estabilització pel que fa a aquesta llei en relació a les places dels habilitats nacionals. Una altra cosa és que hi hagi algun accidental ocupant alguna d'aquestes places i que aquest accidental respongui a una plaça que està ocupant temporalment, que no hauria de ser, però una plaça, per exemple, de tècnic de suport jurídic o d'atac. Si aquest accidental porta un temps computat, d'acord amb la llei 20/2021, que t'està dient que s'ha d'estabilitzar la plaça, doncs endavant. Ara, aquí ja no estem parlant d'una situació de la plaça concreta del cos d'habilitació nacional, sinó estem parlant d'algú que està assumint les funcions d'habilitat nacional. Què més? Quin vincle pot haver-hi entre plaça de plantilla i relació de llocs de treball? La relació de llocs de treball ens ajudarà a pensar en el règim o reserva de places de nova creació de cara a funcionalitzar, per exemple. Clar, pregunta que surt en diferents cursos, seminaris i tal. Escolteu, podem fer servir l'estabilització per funcionalitzar? Evidentment. Evidentment. Si tenim places, per exemple, de personal administratiu que estan, que són, diguéssim, són places reservades a personal laboral, i les hem d'estabilitzar, si és que ens dona temps, potser fora bo modificar la relació de llocs de treball, identificar clarament aquells llocs que han d'estar reservats a personal funcionari, posteriorment modificar la plantilla i a partir d'aquí pensar ja en l'oferta pública per a l'estabilització d'incorporar aquestes places, estabilitzar ja amb el règim que toca, en aquest cas del personal funcionari. Compte, però, que estic parlant només de funcionaritzar, no de promocionar. Ho dic perquè a vegades hi ha algú que pensa, quan pensem en funcionalitzar, pensa en el doble salt vertical. O sigui, promociona una persona de C2 a C1 i a més la funcionaritzo. No. Aquí estem parlant simplement d'estabilitzar. Què més? Va, premissa. Tota plaça ha de poder explicar-se o associar-se a un lloc. Si bé poden existir llocs que no es corresponen a cap plaça. Dic perquè en una relació de llocs de treball poden existir llocs que s'hagin creat, però que encara, per la raó que sigui, per un tema de política d'organització de l'ENS, de l'ENS local en qüestió, doncs no s'hagi creat la plaça. No passa res. Ara, això sí, tota plaça estructural s'ha de poder explicar com a associable a un lloc de treball. O així hauria de ser. Què més ens pot permetre la relació de llocs de treball? Pensant en estabilització de cara a les places. Pot ajudar a aclarir, identificar i classificar les places de la plantilla i associar-les, evidentment, als propis llocs. Val. I què passa si parlem de places de personal dels ens dependents? Bé, entenem que es contemplen en clau d'estabilització. Entenem que sí, entren totes, si són estructurals. I els serveis professionals? Aviam. Jo ho he sentit en algun curs, ho he sentit amb algun company, s'ha comentat i demés. Però va, quan tenim arquitectes, quan tenim enginyers que han estat en capítol 2, per tant, en serveis professionals, però resulta que havien d'estar en el capítol 1, perquè estan conculquen el que és la contractació pública, per què? Perquè no estan en capítol 2 per, diguéssim, comeses puntuals, sinó que estan exercint professionalment com a arquitectes municipals o com a enginyers municipals, clar, haurien d'estar en plantilla.
Per tant, les places s'han de crear. Es pot aprofitar l'estabilització per fer això? Aviam, jo entenc que no. No a l'hogar. En tot cas, es podran crear les places com a places noves i seguirà el seu curs, però no en clau d'estabilització. Independentment que posteriorment els possibles interessats barra afectats acabin reclamant a l'Ajuntament antiguitat dels anys que van estar com a serveis professionals, que probablement se'ls hi reconegui parcialment o totalment aquesta antiguitat. Però això és una altra història. I plans d'ocupació? Aviam, si estem parlant de places, entre cometes, que són plans d'ocupació, la pròpia raó de ser d'aquestes places no és una raó de funció pública, pròpiament, malgrat que se'ls pagui per capítol 1, malgrat que se'ls seleccioni, malgrat el que vulgueu. La raó de ser d'aquestes places és la inserció social o laboral. Per tant, és una altra raó de ser. Altra cosa és que ens trobem que algú que ha entrat en un pla d'ocupació acaba ocupant una plaça de plantilla estructural. Per exemple, places de brigada municipal. Fulanito Menganito van entrar per primera vegada a l'Ajuntament amb, diguéssim, en plans d'ocupació. I posteriorment es van quedar. I quedant-se, naturalment, es van crear les places estructurals. Perdó. I les estan ocupant en caràcter temporal. Aquí el dilema està amb el còmput de temps. Quan hi porten? Aviam, si hem de ser molt estrictes, és a partir de l'existència de la plaça estructural. Una altra cosa és que es pugui meritar el temps que porten anteriorment el que portaven en un pla d'ocupació. Això ja és un altre debat. Què més? Va, veient tota aquesta casuística i aquests possibles interrogants, preguntes, qüestions que ens puguin sortir, i pensant ja en clau d'estabilitzar i d'incloure, de crear, d'elaborar l'oferta pública d'ocupació per estabilització, val? Entenem que aquesta naturalment ha de respondre als objectius de tenir el personal temporal per sota del 8% en places no consolidades, val? Doncs el que anem a fer és dir, vale, què és el que ens diu aquesta llei i què és el que podem incorporar en una oferta pública d'estabilització a 2022. Val. Tenim, per un cantó, les places d'estabilització 2017 i 2018. Es poden incloure? Veiem, es poden incloure sempre i quan d'aquestes ofertes públiques d'ocupació, doncs, veiem, les places en qüestió no s'hagin convocat. Es pot fer marxa enrere i incorporar aquestes places a l'oferta pública d'ocupació per estabilització 2022. Hi ha alguns ajuntaments que han anul·lat les ofertes públiques que tenien anteriors per estabilització. N'hi ha quan fet. Les han deixat, o sigui, les han deixat sense efectes. Ara, si tenim que la convocatòria ja està en marxa, no, no, perquè el que no podem fer és lesionar interessos de la gent, interessos legítims. Sí que pot passar, però, que si han quedat vacants, doncs aviam, les podem recollir i incorporar l'oferta pública d'ocupació de 2022. Pot haver-hi algun cas. En un segon bloc, quines places podem incloure a l'estabilització? Diu, aquelles de naturalesa estructural que estiguin o no dins de les relacions de llocs de treball. Plantilles o una altra forma d'organització de recursos humans, això sona a Planeta Marte, i que estan dotades pressupostàriament, hagin estat ocupades de manera temporal ininterrompudament almenys en els 3 anys anteriors a 31 de desembre de 2020. Vale. Jo em pregunto, i posteriorment, si ha quedat alguna... Si el dia 3 de gener de 2021 ha quedat una vacant, què hem de suposar? Que també entraria estabilització? Bueno, jo m'estic preguntant encara de tot avui. I si segueixo literalment el redactat, entenc que sí. Però bueno, potser no és més lògic. Va, anem de cara a l'eix central d'aquesta consideració d'aquestes places. Què entenem per estructural? A mi genera incertesa.
Què entenem dins o no de les relacions de llocs de treball? Plantilles o altres? Estem parlant de catàlegs o de què estem parlant? I dotades i en consignació pressupostària, que això sí que no genera cap dubte. Val? I ocupades entre abans del 31 del 12 de 2017, si estem parlant de 3 anys abans del 31 del 12 de 2020, i la modalitat del procés de selecció concurs-oposició que podrà ser reduït. No? Això és un tema que, és, que requereix ser objecte de negociació, almenys a data d'avui, pel que sabem. Clar, el concepte de plaça estructural. Ens hem de cenyir amb els serveis públics obligatoris que es prestin a un ajuntament per pensar en clau d'una plaça estructural necessàriament? Algú pot dir, home, sí. Ja, jo entenc que ens pot servir, però no ens hem de, o sigui, no ens hem d'obcecar en considerar que sigui una plaça estructural o no en clau de la prestació d'un servei si és obligatori. O sigui, no ens hem de deixar segrestar pels articles 25 i 26 de la Llei de Bases de Règim Local. Per què? Perquè poden haver places que portin molt temps d'un servei que es presti a l'Ajuntament, del qual hi ha una demanda ciutadana important, d'un servei que, a més, es valori molt, que té un caràcter permanent, estable, consolidat, i que potser el servei en qüestió no sigui obligatori d'acord amb els articles 25 i 26. Bé, parlem de serveis i de competències. Però aviam, si hi ha estructuralitat per permanència, per consolidació i per prestació d'un servei que es vol i que es demana, naturalment la plaça és estructural. Què més? Bé, bueno, el tercer bloc és, a més del que diu l'article 2.1 i que compleixin el que diu l'article 2.1, les que han estat ocupades en caràcter temporal de manera interrompuda amb anterioritat a 1 de gener de 2016. I, a més, dins del tercer bloc, una deriva que diu les places vacants de naturalesa estructural ocupades de manera temporal per personal amb una relació d'aquesta naturalesa, què diu? Anterior a 1 de gener de 2016, fins aquí igual, i explica que es tracta d'aquest cas de places ocupades a 31, o sigui, i d'incloure places ocupades a 31 de desembre de 2020. Vale. Però aquí ja no estem parlant tant de places, sinó de persona, que està donant voltes per un ajuntament des d'abans de 1 de gener de 2016 ocupant diverses places. Entenc que és el que es pot interpretar d'aquesta variant de la disposició addicional vuitena. Bueno, i es creua el concepte de plaça amb el de persona. Directe o indirectament, però es creua. Val, i el procés de selecció, concurs... Bueno, si no entraré en detalls, doncs, diguéssim, del que sí s'ha de tenir en compte més experiència o més, jo entenc que això forma part d'una altra sessió. Però, bueno, seguim identificant places susceptibles d'incorporar estabilització. Les ocupades per personal laboral indefinit no fix. Però què passa? Per sentència judicial. Que hagin estat declarades com a tal a 31 de desembre de 2020 o abans. Vale, pregunta, i què passa amb, els que considerem que serien indefinits no fixos sense sentència judicial? Bueno, jo vull pressuposar que en la majoria de casos computen el temps com per entrar per a estabilització. Podria ser algun cas que no. Però vull imaginar que en la majoria de casos porten més de 3 anys. Què més? Personal funcionari interí o laboral temporal sense ocupar plaça per a prestació de serveis amb necessitats estructurals i que n'existeixi cobertura pressupostària necessària. O sigui, que tinguem la plantilla amb prou crèdit, tinguem la plantilla amb unes quantes vacants, cosa difícil, per poder plantillar aquest personal interí o laboral temporal que teòricament no ocupa una plaça estructural. Bueno, jo veig difícil que els ajuntaments a data d'avui tinguin moltes places vacants sense cap mena de cobertura que puguin tapar aquests forats i que, per tant, puguin consolidar aquesta gent. Perquè aquí estem parlant de consolidar gent pràctica. Si estem dient donar una sortida de plaça a la situació que pugui tenir aquesta gent. Aviam, jo m'he trobat algun Consell Comarcal que en programes temporals que diuen que són estructurals, és que sí que no. Hi ha la famosa discussió d'aviam, són competències que venen per un contracte programa. Per tant,
ha durat molt en el temps i segueix durant, i durarà, però qui sap a futur què passarà. Clar, jo trobo el que em diu. No podem aplantillar els interins per programa, perquè el ser per programa no podem. Bueno, la normativa de la llei 20/2021 diu que s'han de plantillar si porten més de 3 anys i de més. D'acord. En tot cas, si fossin pocs els casos i hi haguessin places estructurals vacants sense cap cobertura, jo els diria, aprofiteu i poseu aquesta gent, o sigui, aviam, intenteu, traieu aquestes places pensant en aquesta gent per solucionar aquest problema. La qüestió és que quan parlem de programes temporals i parlem de consells comarcals i parlem d'interins per programes i laborals temporals que estan en aquests programes, parlem que no parlem precisament de 3 o 4 persones, sinó que parlem de més de 20, o fins i tot en algun cas més de 30. Per tant, no hi ha places suficients com per fer aquesta moguda. I d'altra banda, si la llei ve diu que si tenen, es considera que és una estructura, s'han de plantillar, això ho ha dit abans el Cristian, Déu me'n guard, sí que és el que diu la llei 20/2021, però aviam, vostès m'estan dient que jo tregui una oferta pública d'estabilització que incorpori en clau de plaça aquesta gent que està en programes temporals, però jo no sé si d'aquí 10 anys podré tenir els recursos econòmics necessaris per poder, evidentment, pagar a final de mes en aquesta gent. Problema. Només té una solució parcial. Sí, tenim vacants sense cap mena de cobertura i els podrem fer servir com a tals. Va, tornem una altra vegada al concepte d'estructuralitat, el que dèiem abans, fa un moment. No ens hem de deixar segrestar pel 25 o pel 26, sinó que hem de pensar en habitualitat i permanència, que pot coincidir, evidentment, o no, amb els articles 25 i 26 de la Llei Reguladora de Bases de Règim Local. Una definició possible, que ens trobarem amb algun redactat. Places de naturalesa estructural són aquelles relatives a funcions recurrents que s'integren en l'activitat ordinària i del normal funcionament de l'administració del Estat. Incloses, per tant, les places lligades a programes o actuacions que no gaudeixin de sustentabilitat pròpia i diferenciada de l'activitat. Si ens fem una remissió a l'article 10.1 de la reforça de l'EBEP, ens diu, comeses, aviam, vincula l'estructuralitat amb les comeses dels funcionaris propis dels funcionaris de carrer. Va, jo entenc que això no té per què ser ben bé així. Va, què passa amb el tema i amb el cas de les competències delegades? Resulta sorprenent que s'hagi d'estabilitzar qui no és titular de la competència. O sigui, l'administració que no és titular resulta que ha d'estabilitzar les places que pugui tenir condicionades a aquesta competència delegada. Clar, tornem a el que dèiem abans. El finançament serà etern? No ho sabem. La delegació serà eterna? No ho sabem. I què passarà si canvia tot? Pues, ja es veurà què fem. El cas és que la gent la tenim aplantillada, si les hem estabilitzat, si entre les places d'estabilització. Ara, per exemple, penso en la corporació en la qual treballo. Hi ha una delegació estatal, hi ha el patronat d'apostes, desconec ara si hi ha vacants o no hi ha vacants, alguns de vosaltres, si treballeu a la Diputació, sabeu millor que jo i de primera mà, i penso, si un dia aquesta delegació competencial s'acaba, què passarà? Aviam, com que la corporació és gran, m'imagino que les persones en qüestió no hi haurà massa problema en trobar-los un destí. Però, clar, la raó de ser de les places associades als llocs de treball és, precisament, una competència que està delegada, que pot desaparèixer. Que pot desaparèixer. No obstant, la llei d'estabilització ens està dient que s'han d'estabilitzar, que s'han de treure les places. Va, el tema de la interrupció. Això també ha sortit abans. L'esborrany, aquest famós esborrany, es parla de 3 mesos. Però això entenem que és bastant inviable. Cristian ja ha exposat ja ha exposat jurisprudència, una sentència, que, bueno, que ja ho indica, dic, el temps, el que podem deduir és que el temps raonable, burocràtic,
per la cobertura d'una plaça segurament va més enllà de 3 mesos, bastant més enllà. En aquest cas apuntava 6 mesos. L'esborrany posa 3. Bueno, que ni m'expliquin com es fa. Més difícil. En tot cas, ja no pensant malament ni res, sinó pensant d'una forma pràctica. Si tenim places que volem estabilitzar i van una mica més enllà dels 3 mesos, jo les incorporaria a l'estabilització. Malgrat que algú digui, no, és que estan interromput, o sigui, s'han interromput una mica més de 3 mesos, aviam. Si estem parlant de quelcom que no se'n vagi més enllà d'un any, no se'n vagi d'un període raonable, jo les incorporaria. Tingueu en compte que estem parlant del moment d'un esborrany. I es veurà com acaba. El tema de la funcionalització, ho hem comentat abans. Funcionalització possible? És possible? Sí, clar. Aprofitem la benentesa. Si hem d'estabilitzar, per funcionalitzar. Traiem les places que s'han de treure personal funcionari, prèvia modificació de l'RLT i prèvia modificació de plantilla, perquè si no, no podrem reflectir l'oferta pública d'ocupació. El tema de l'oferta pública d'ocupació. Cal aprovar-la amb la de la taxa ordinària? Bé, es pot aprovar per separat. El que passa és que, clar, l'oferta pública d'ocupació per taxa ordinària, teòricament, cada any s'ha d'aprovar dins el primer trimestre. Bé, tampoc ens perseguirien per fer-ho més endavant. El que sí que està clar és que l'1 de juny de 2022 l'oferta pública d'ocupació que incorpori les places per a estabilització està aprovada i publicada. Això sí que és impepinable. Què ens pot venir al cap? Bé, tenint en compte que hem de dir, hem de comunicar al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública, hem de comunicar-li les places que traurem a estabilització perquè les certifiqui, les validi o tal. Aviam, si passa el temps i ningú diu res, el mandat que ens implica aquesta llei que ens està dient és vostès ho han d'aprovar, sí o sí. I en tot cas, després ja ens diran alguna cosa si és que abans no ens han dit quines places traureu. Per tant, sí o sí que s'ha d'aprovar l'oferta pública d'ocupació. Vull pensar que en un període prudencial anterior a l'1 de juny ho demanin d'una forma àgil i ràpida, bé sigui a través d'un formulari, com ja ho han fet en les 2017 i 2018, tant que ho han fet molt tard. Però vull dir que ho demanin d'alguna manera àgil i ràpida i que tot clar, en tot cas ho validin. Tindran temps per mirar-ho tot? No. Tindran mitjans per mirar-ho tot i recursos per mirar-ho tot? Evidentment no. Què vol dir això? Que hem de colar places a l'estabilització? No, cuidado, que no estic dient aquí que colem tot el que sigui possible. No. Estic dient que en tot el que sigui interpretable arran d'aquesta llei i d'aquest esborrany que ja veurem com acabarà i que ens permeti un marge per considerar el que hem d'entrar a estabilització o no, aviam, davant el dubte que dius, hosti, és que penso que l'haurien d'incloure estabilització. Doncs endavant, en tot cas, ja us diran si és que no s'hi poden incorporar o no. Teòricament ho hem de dir, ho hem de comunicar. Em fa pensar això. Ho demanaran abans o serà després d'aprovar una oferta pública d'ocupació? I més tenint en compte que si ho demanen després, el període que ens queda fins a final d'any per les bases i les convocatòries serà de vèrtic. Serà de vèrtic. Perquè ens queda mig any, bueno, de fet, si em mireu fredament, el 31/12/2023 ja ha d'estar, o sigui, les bases i les convocatòries han d'estar, diguéssim, aprovades i publicades, doncs, bueno, francament, tenim poc temps, queda tot molt comprimit. I, en principi, tot el que anava a explicar i a comentar vindria per aquí. Jordi, moltes gràcies. Va. Moltes gràcies. Jo crec que la teva experiència, llarga experiència en assessorament al món local ens va molt bé, Jordi, perquè ho has presentat d'una manera molt pràctica i molt pragmàtica. I la veritat és que... Jo estic parlant, bàsicament estic parlant del que em trobo.
Sí, de clar, eh? O sigui, molt col·loquial el que m'estic trobant amb els ajuntaments, de les inquietuds que hi ha al voltant de la interpretació de la llei, d'aquesta llei, de la llei 2021, i de la, diguéssim, no de por, sinó de la inquietud que ha generat aquest esborrany, que no perdem de vista que no deixa de ser un esborrany. Correcte. El que passa que tot té les seves casuístiques, cada ajuntament té la seva manera de fer, té la seva manera d'aprovar i publicar una plantilla, té la seva manera de fer, ha tingut fins ara, la seva manera de fer processos selectius, d'anomenar, i per tant, és ara quan a l'hora de plantejar-se què és el que es pot estabilitzar, doncs és quan surten tota classe de preguntes. Correcte, sí, sí. No, jo crec que ho has plantejat això molt pragmàtic, que jo crec que és l'objectiu del seminari també, de donar solucions, diguem, més en la gestió, eh? Perquè certament tot plegat té un contingut doncs, molt jurídic i molt d'anàlisi, sí. Hi ha més en funció de la normativa, les sentències, etc. Però és veritat que després nosaltres hem de gestionar. I sí. L'objectiu és donar aquesta visió també doncs, des de la gestió. No? Llavors, si et sembla, moltes coses les has contestat ja de les que ens havien fet arribar les persones que han assistit abans del seminari. Ens havien fet arribar una sèrie de preguntes que algunes les estan reproduint també ara en l'apartat de preguntes i respostes. I algunes ja les has contestat. Eh? Per exemple, el tema del personal habilitat ja l'has tocat. Els terminis que hi poden haver d'interrupció, diguem, amb l'ocupació de la plaça vacant, també, de manera que aquestes, en principi, les donem per contestades. Sí. I si et sembla, com deia al començament, fent referència a estrictament al tema que toquem avui, que és el de les places que hem inclòs a l'oferta d'estabilització, et vaig traslladar una miqueta, Jordi, les preguntes que ens havien fet, sí. Que també amb el recull que he anat veient, doncs ara que ens han fet anar arribant, d'acord? Com deia, una miqueta, el tema, un dels temes que pregunta més la gent és la diferència entre la disposició addicional sisena i la vuitena. Eh? Les famoses disposicions que parlen del concurs de mèrits. Val. Aviam, jo el que crec, a partir de tot el que he arribat a escoltar, que no és poc, i tot el que m'he arribat a trobar, que encara és més, i els dubtes que, evidentment, puc tenir, que poden ser cada vegada més... Bueno, més grans, i interpreto que la disposició addicional vuitena ja va de cara a les persones. Ja es creu el concepte de plaça, o sigui, de persona molt de plaça. Entenem que estem parlant, igualment, com la sisena, de complir els requisits del que diu l'article 2.1, o sigui, va connectat, tot i que algú està dient per allà en un seminari que no és així. Entenc que, per tant, complint el que diu el 2.1, amb el període, diguéssim, d'ocupació temporal i de més, i amb el temps, amb els 3 anys o més, que a més s'amplia per sota des del 1 de gener 2016. En la sisena, ens estem cenyint a la trajectòria dins una mateixa plaça o categoria, i a la vuitena ens estem parlant de persones que probablement han estat fent sempre el mateix, i amb això potser em confio massa dient això, però que s'han utilitzat diferents places perquè aquesta persona hagi tingut una vida laboral a la població en qüestió. Què passa? Que naturalment aquesta persona o persones tenen un recorregut, una existència que implica que naturalment hi ha d'haver una permanència i per tant una consolidació. D'aquí que es creï el concepte de persona molt de plaça i se l'hagi de donar una sortida. Hi ha qui ha dit que la disposició addicional vuitena està pensada fins i tot en casos d'interrupció. D'interrupció, ja no parlo ara, d'interrupció mínima indispensable per la cobertura temporal de la plaça en qüestió. Sinó que, mira, tot aquell que estava abans, encara que hagi quedat el tema tallat més endavant, com que ja estava abans, si ara està, no hi ha ningú i tal, doncs també podria. Aviam, compte amb això. Perquè aquí jo entenc que hi ha una interpretació excessiva. Jo entenc que l'única diferència que hi ha entre la sisena i la vuitena és que la sisena sempre parlem de la mateixa plaça i la vuitena no parlem sempre de la mateixa plaça, sinó d'una persona que ha seguit el mateix recorregut, que hagi pogut seguir la que pot estar en la mateixa situació que la sisena, però que l'han fet ballar en diferents places. Això sí, presumint que sempre ha fet
el mateix o sempre les comeses que ha hagut de desenvolupar han sigut corresponents a la mateixa categoria i, naturalment, associades al mateix tipus de plaça. Mm-hmm. És el que jo penso. Sí, jo crec que la cosa va per aquí, també. Suposo que tothom és conscient que, al final, seran els jutges els que posin, diguem, els punts sobre les is, no? el seu entendre, que a més jo crec que serà probablement, almenys al començament, dispar en els jutjats quan es portin aquests processos. Però, certament, jo crec que no hem de perdre mai de vista el fet de que són processos excepcionals, que són processos que, com excepcionals que són, d'acord amb la jurisprudència del Constitucional, la doctrina del Constitucional, s'han d'interpretar restrictivament, val? Perquè, tot i que la normativa diu que es compleixen els principis d'igualtat, mèrit i capacitat, certament són processos en què aquests principis queden condicionats. Per tant, la interpretació, repeteixo, restrictiva, en tots els seus termes. No podem ampliar els conceptes que estableix la legislació. D'aquí que també coincideixo amb el Jordi que si una plaça ha estat desocupada durant un període de temps X, fins i tot pot no haver estat dotada o pot haver desaparegut de la plantilla, etc., no serien casos d'estabilització. I coincideixo amb el Jordi també amb la visió que la disposició addicional sisena posa tot el focus, tota l'atenció en una plaça, es tracta d'una plaça que ha d'haver estat ocupada anteriorment al 2016, i que la vuitena parla més de que una persona hagi tingut una continuïtat amb la seva relació temporal amb una administració determinada durant un període anterior al 2016, tot i que a dia d'avui no estigui ocupant la mateixa plaça que va entrar a ocupar el 2016 o el mateix, no tingui la mateixa relació temporal, perquè fins i tot poden haver-hi casos en què una persona hagi començat amb un programa determinat, que això ens ho preguntava, o amb un programa, un projecte, un programa X, i que s'hagi quedat. I que finalment estigui desenvolupant una feina estructural, sense solució de continuïtat. És a dir, hi ha molts casos en què aquella persona ha anat succeint els seus nomenaments temporals un darrere l'altre. Jo també entenc que la vuitena fa referència a aquest tipus de relacions temporals, condició sempre que a 31 de desembre del 2020 aquella plaça que nosaltres estabilitzarem estigui ocupada temporalment, és a dir, que a 31 de desembre del 2020 es compleixen els requisits de l'estabilització. Recordeu que tenim diverses dates, i una d'elles és el 31 de desembre del 2020. Per tant, a tenir en compte aquesta data també. Quan hi ha hagut una interrupció de X temps, perquè aquella persona preguntava algú, ha marxat, ha trencat, s'ha acabat el nomenament o ha renunciat i se n'ha anat i ha tornat al cap de, no sé, un, dos, tres, quatre anys, amb una altra borsa o amb un altre procés, ha tornat a iniciar una relació, aquí ja no estaríem en una situació d'una relació temporal que s'allarga en el temps. Quan diu una relació temporal no vol dir un nomenament, sí que vol dir una relació, una estabilitat en la relació. Aquella persona ha estat sempre treballant amb nosaltres. I també aclarim que quan parlem d'una relació no vol dir que quedin fora. No són interrupcions, però sí que són la vida, no? La vida de les persones. O sigui, que aquella persona pot haver mantingut una relació i en aquesta relació de X temps, estem parlant d'abans del 2016, són uns quants anys, doncs hagi tingut una excedència per cura de fills o hagi tingut una situació de serveis especials, el que sigui. Val? Per tant, això també, jo entenc que es mantindria aquesta relació si no l'hem trencat. Si no l'hem trencat. Sabeu com això també, l'evolució de la jurisprudència ha sigut important. Abans els nomenaments interins es trencaven quan hi havia una situació de serveis especials, o sigui, ara el que seria serveis especials abans era finalització de la relació interina. Tot això seria una interrupció, per tant, quedaria fora, però totes les persones a les que nosaltres haguem reconegut un dret a la continuïtat de la relació interina fins la convocatòria de la plaça, és a dir, es manté allò que alimenta la interinitat, això no deixaria aquella persona fora. Repeteixo, sempre i quan la plaça es pugui considerar ocupada amb les dates que determina la legislació. Sí? Veus bé això, Jordi? Sí, sí. Una mica la diferència entre les dues disposicions clarament és aquesta. El que observo amb les preguntes que el preocupa molt el tema de la funcionalització. La qüestió és la normativa, aviam, parla molt clar
la majoria de places que puguem tenir han de ser reservades a personal funcionari. Si agafem l'article 92.2 de la llei reguladora de bases, va, i només en caràcter excepcional ens permet tenir personal laboral. Potser estem parlant de personal d'oficis, personal docent, segons com, i potser algun altre col·lectiu. Aviam, les conseqüències d'una funcionalització causada per una estabilització, en el cas de que una persona que sigui laboral no guanyi la plaça, aviam, són les mateixes que una persona que no ha consolidat la plaça, en una altra situació. I això sí, aviam, pot passar tant si es funcionalitza com no. Per tant, sí. És un tema així. Sí, coincideixo. Això és veritat que hi ha molt d'aquesta preocupació en relació personal laboral. Sí. Jo no parlaria de funcionalització perquè ens fem una mica d'embolic i al final potser hem de pensar, no?, en altres tipus de processos. El que tenim és unes persones amb un contracte temporal que entenem que haurien de... Les funcions que estan fent són pròpies de personal funcionari. Exacte. Primer de tot, molt malament, perquè ja sabem què diu la normativa des de fa molts anys que no ha canviat. Per tant, no s'haurien de donar aquestes situacions. Si es donen aquestes situacions, ara imaginem-nos una oferta pública normal, que potser també ens ajuda a situar-nos, no? Què faríem si haguéssim de fer una convocatòria normal, si haguéssim de convocar aquesta plaça per taxa de reposició a l'oferta pública? En aquell moment ens adonaríem que aquella plaça ha de ser de funcionari i trauríem la plaça de funcionari? O en la nostra administració, malgrat el que digui la normativa, hem optat per tenir places laborals i totes les persones fixes que desenvolupen aquelles tasques són personal laboral. Hem de ser coherents. O sigui, jo crec que per poder defensar l'estabilització de la manera que nosaltres, a cada administració, decidim fer-la, a l'hora de defensar-la, pensem que posem-nos en el supòsit que l'haguem de defensar. L'hem de poder explicar. O sigui, més enllà de... què digui el literal de la llei, hem de ser coherents amb la nostra gestió de personal. Perquè si no ens costarà molt defensar les situacions en plan, bueno, has aprofitat l'estabilització, no?, per fer de tot. Yeah. Llavors, jo crec que és molt important la traçabilitat, que és un terme que està com molt de moda, també abans parlaves de les modes, no?, la traçabilitat. És a dir, i ara contesto diverses preguntes que ens feien, La persona que està ocupant una plaça o que està desenvolupant una feina que nosaltres entenem que s'ha d'estructurar ha de quedar clarament identificada. O sigui, no podem posar places a l'estabilització sense saber quina persona està ocupant aquella plaça. Llavors, evidentment, jo us recomano notificar aquella persona que la seva plaça està a estabilització. És a dir, jo crec que és quasi obligatori, perquè si no, com defensarem que la plaça ha estat ocupada ininterrompudament i especialment ara en relació a la vuitena, no? O sigui, les persones han de tenir clar que ocupen una plaça que va a estabilització. Que la plaça laboral la preveiem de funcionari, siguem coherents. Siguem coherents amb la nostra gestió de personal, amb com tenim la plantilla avui i en com tenim el personal fix per col·lectius. Si tots els... Ara poso un exemple, que és com bastant clàssic. Si tots els treballadors socials o treballadores socials són laborals, ara el que no seria lògic és que el personal, la persona laboral temporal, treballadora social, l'estabilitzem com a funcionària. Això no té lògica. Ens costarà més d'explicar. Per tant, posem-nos, diguem, en situació de com tenim nosaltres la nostra estructura de personal i siguem coherents amb això. En aquest exemple que us posava, que és al revés, que tot aquest servei és personal funcionari i en el seu dia vam fer un contracte laboral temporal per obrir servei que s'ha anat allargant i aquella persona l'hem d'estabilitzar. Aquí podem explicar que l'hem d'estabilitzar com a funcionari clarament. Però ha de quedar sempre vinculat. I això us ho dic també perquè preguntava el tema de les indemnitzacions. Si teniu personal laboral temporal, tingueu clar que haureu d'indemnitzar si no obtenen les places. Si no obtenen les places que van a estabilització, igual que si anessin a una oferta pública normal, hi ha l'acomiadament improcedent. Això és un motiu de finalització del nomenament del contracte temporal i aquí els jutges, el social, estan reconeixent acomiadament improcedent. Val. Doncs això és el que hi haurà. Tant si la plaça la convoquem de funcionari com de laboral si no l'obté, si no la guanya. Estem en el mateix supòsit. Ara, és molt important que especialment aquelles places, el que us deia, laborals, quedin identificades com que s'estabilitzaran, si és el cas, com de personal funcionari i que existeixi aquesta vinculació que la persona sigui coneixedora. Això és el que ens ajudarà a no generar més d'una situació doncs, que laboralment llavors no puguem defensar davant d'un social.
Ara, evidentment, el personal laboral té aquests drets reconeguts per l'Estatut i la jurisprudència del social ho està aplicant doncs, en el sentit que ho aplica. Per tant, aquest tema ha de tenir clar. Sí, sí, ja hi ha administracions que estan preveient en els pressupostos com una bossa, no, bueno, com una partida, per si s'han de pagar indemnitzacions en aquest sentit. No? Deuen ser riques, per això. Sí. Deuen tenir recursos. Perquè... Sí, sí. Bé, són aquelles situacions que un no se les planteja, no? Quan no. A vegades contractem personal. Molt bé. Com comentava abans, el Jordi ha contestat algunes de les preguntes que ja fèieu amb temes de terminis, etc. Alguna persona preguntava si és possible l'oferta d'estabilització per veure un 10% de places addicionals que està previst en la normativa d'oferta pública a l'EDEC. Aviam, tenint en compte l'excepcionalitat de la norma que permet treure l'oferta pública per estabilització, si es treu per separat de l'altre, naturalment, jo entenc que no. L'altra cosa és que algú s'atreveixi a treure conjuntament dins una mateixa oferta pública les places estabilitzar i per no estabilitzar. Seria una altra història. Però el més recomanable, naturalment, és amb un pla d'estabilització, l'oferta pública d'ocupació per estabilització, a banda de l'altra, i per tant entenc que no, degut a l'excepcionalitat d'aquesta llei. Correcte, eh? Jo ho veig exactament igual. Un 10% addicional no, perquè justament, com dèiem aquí, la interpretació ha de ser restrictiva en el sentit que hi han d'anar les places, que hi han d'anar, que són les que compleixen els requisits, i prou, eh? Aquí no hi ha més. Podem discutir, que també és un tema escabrós, ho dic amb el màxim respecte, és el torn de discapacitats. Sí que se n'està dient que amb l'oferta pública d'ocupació per estabilització s'hi contempli. Però hi ha un problema. Si hem d'estabilitzar, per tant, hem de fer una consolidació de places que estan ocupades temporalment, podem perjudicar el personal que tenim en funció de treure un torn de discapacitats. Tant per tant, jo el que faria per ser molt pràctic és considerar-lo totalment a l'oferta pública d'ocupació per taxa ordinària. Si fos una corporació que ja tingués el percentatge de places ocupades, ja ni m'ho plantejaria, malgrat que algú em podria acusar posteriorment que no estic complint la llei. Però en tot cas, ja podria justificar que tinc el percentatge de personal en plantilla que ja compleix aquest requisit. Sí, quan tenim el percentatge de plantilla que estableix l'EBEP, aquí decau el torn restringit, perquè el torn restringit és una altra limitació al principi d'igualtat en l'accés. Per tant, si la normativa considera que amb el 7%, perdó, amb el 2%, ja ballen els percentatges, amb el 2% de la plantilla amb personal amb alguna discapacitat, l'EBEP considera que complim el principi d'igualtat, diguem, en l'accés als treballs públics, aquí no podem fer ja més reserva, efectivament. I certament l'esborrany que comentava Jordi, que ens l'hem llegit i que ens dona mal de caps, aquest és un, perquè hi ha certes coses que són incongruents i aquesta n'és una. Si el que estabilitzem són places i tota aquesta situació ve d'una situació d'abús de precarietat, és a dir, d'abús de la temporalitat i d'una situació de precarietat que, d'acord amb la doctrina del TJUE, han patit els treballadors que ocupen aquests llocs de treball, aquests treballadors han de poder-se presentar als processos selectius. O sigui, no entendria que estabilitzem places que estan ocupades per personal que ha patit abús d'acord amb la clàusula 5 de la directiva i que no tinguin opció presentar-se a aquestes places perquè no tenen la condició de persones discapacitades. Estaríem vetant el seu accés. És contradictori. Aquí hi ha una situació de drets que jo crec que l'esborrany no la resol bé, sincerament, és la meva opinió. És que no està ben resolta. Altra cosa és que hi ha persones amb discapacitat en situació d'abús de la temporalitat, és a dir, persones que complirien els requisits. Això és una altra cosa. Aleshores, aquí sí que tenim opció al torn. No? Sí. Però per les places que no... Per les places que no estan dins d'aquests criteris, dins d'aquestes condicions, francament, jo crec que la gent ha de tenir opció a presentar-se, els que estan ocupant aquestes places. D'acord. I tant. Molt bé. Més coses, Jordi, a veure. El tema dels habilitats l'has tocat? Sí.
El tema de les competències jo crec que també ha quedat molt clar. També ens preguntàveu si les places estructurals han de ser competències pròpies o poden o no. Jo crec que el Jordi això ha explicat ja molt bé, aquest tema. Els indefinits també n'hem parlat, el tema dels acomiadaments. Els mèrits hem dit, en parlarem a la propera sessió. Aleshores, una cosa que també és important aclarir, perquè molts ens pregunteu si una persona ara porta 3 anys o porta 5 anys, l'estabilització és els terminis que fixa la llei d'estabilització. No es tracta de... No s'estabilitza tot aquell que porti més de 5 anys a la nostra administració interina, sinó que es podran estabilitzar les places ocupades interinament que compleixin els requisits de la llei. Sempre, en tot cas, haver estat ocupades ininterrompudament 3 anys abans del 31/12/20, és a dir, que ens estem remuntant places, si les persones van ocupar aquestes places abans del 2016, o sigui, abans de l'1 de gener del 2016, concurs, 16-17, concurs oposició, les places que s'han ocupat interinament a partir de l'1 de gener del 2018 no entren en el procés d'estabilització. Per tant, això és important també tenir-ho clar, encara que portin treballant des del 15 de gener del 2018, ja no compliria el termini que marca la llei 2021. Per tant, això és important també que ho tinguem clar. No es tracta d'estabilitzar aquell que porti 5 anys treballant, si segurament quan estarem executant aquestes ofertes, si tenim fins al 24, potser hi ha algú que no entra per estabilització i ja porta 8 anys amb nosaltres. Han d'anar a taxa de reposició ordinària. Per tant, és important no confondre l'antiguitat o el temps que vagi acumulant la gent amb el fet que l'estabilització sempre serà possible quan algú porti més de 5 anys treballant. No és això, És, com deies, una situació excepcional i s'hauran de complir els requisits que marca la llei, La llei 2021. El tema dels programes també l'ha comentat el Jordi, si podem entendre que un programa ja porta, algú diu, porta 10 anys treballant en un programa temporal. Clar. 10 anys. Evidentment té un caràcter estructural. Tot i que he de dir que m'ha sortit algun secretari d'una corporació que a mi em va dir que no, o sigui, que no plantejaria per estabilitzar cap plaça que estigués associada a un programa temporal. Bueno, en tot cas, va ser una decisió, o sigui, una estimació que fa ell. Això també ha estat molt resolt ja pels tribunals, que han dit moltes vegades que la subvenció no justifica la temporalitat. Les places... És el servei. El que deies tu, Jordi, explicaves molt bé, no? Si el nostre ajuntament ha decidit que aquell servei té una demanda de la ciutadania i, per tant, decideix prestar aquell servei, això ho ha de fer independentment de que el dia de demà no hi hagi subvenció. És veritat que això és fàcil de dir, i ho diuen els jutges, no? Sí. És molt més difícil quan has de quadrar el pressupost i potser t'has de plantejar deixar de prestar algun servei si deixes de tenir finançament. En tot cas, això s'ha de fer amb els mecanismes que ja preveu la legislació, tant laboral com de funció pública, de després com gestionem la relació amb aquella persona. I, podem fer un pla d'ocupació, en el cas del personal, uns i altres podem fer uns plans d'ocupació, el personal laboral pot ser motiu d'acomiadament, objectiu, el personal funcionari pot ser motiu d'una excedència forçosa, etc. És a dir, hi ha mecanismes per gestionar quan hi ha una desaparició d'un servei, una baixada de pressupost, de la feina, del que sigui. Anirem als instruments de funció pública i de dret del treball que existeixen. El que no podem és, com dèiem el Jordi, no sabem què passarà d'aquí 5, 10 anys o 3, no ho sabem. El que sí que sabem és si avui l'Ajuntament decideix prestar un servei, el que ha de fer és adaptar, o sigui, les persones que presten aquest servei han de tenir una relació de treball adaptada a la normativa vigent. I si el servei té voluntat de continuïtat, si no és un projecte clarament que acaba i que comença i acaba, i més ara, com sabeu, una reforma laboral, doncs aquella persona ha d'anar a un contracte indefinit o ha d'anar a una relació estable de funcionari de carrera. I en el futur ja aplicarem els mecanismes que correspongui, que existeixen. Altra cosa és que sigui dolorós i que sigui difícil d'implementar-los, però existeixen. Molt bé. El que no podem és condicionar, no? la temporalitat, o sigui, que aquella persona tingui sempre una relació temporal. I quan una persona porta 10 anys, clarament la seva relació no és temporal.
Molt bé. També ens pregunten sobre, que també has comentat, les lleis de les taxes d'estabilització de les lleis de pressupostos del 17 i el 18. Aquest també és un tema, perquè també ens diu, bueno, les hem d'incorporar a la taxa als processos d'estabilització. I què passa si, com has comentat, si no s'han convocat o si han quedat deserts, i què passa si les persones que ocupen les places que van posar en aquestes taxes de reposició, que són per concurs d'oposició, complirien aquestes places o persones complirien els requisits per poder fer un curs? Aviam, si estan les bases, les convocatòries ja en marxa, naturalment s'han de cenyir. O sigui, si l'estabilització de 2017-2018 està en marxa la convocatòria, i per tant, d'acord amb unes bases en les quals indiquen un procés selectiu i del manera que ha de ser, s'han de cenyir aquelles bases. Està clar, desgraciadament. Ara, imagina't, Jordi, que no estan convocades. Que no estan convocades. Aviam, jo entenc que si no s'ha convocat la plaça, es pot treure. O sigui, es pot, quan dic treure, no vull dir convocar, perdó, Es pot sostreure de l'oferta pública d'ocupació que estava per incorporar-la a la 2020. És més, si no se n'ha fet cap, es poden eliminar directament les ofertes públiques d'ocupació antigues. Com han fet alguns ajuntaments, Sí. Segons la Diputació. Sí. Jo coincideixo que la llei, és veritat que la llei tal com està, bueno, la llei diu clarament, que les places que han quedat desertes o que no s'han convocat, es regula el fet de que es convoquin d'acord amb els processos d'estabilització en l'article 2.1 de la llei 2021 i, per tant, el sistema de concurs d'oposició. És a dir, van no les disposicions addicionals, sinó que ho regulen a l'article, no? En el cos de la llei. Però certament això és una disfunció. És una disfunció perquè quan estem parlant de les disposicions addicionals estem reconeixent unes situacions de temporalitat anteriors al 2016, és a dir, més antigues, i que probablement les places que es van incorporar en les estabilitzacions del 17 i el 18, moltes d'elles pot ser que siguin precisament les que compleixen a una precarietat anterior al 2016. És totalment incoherent. Jo entenc que si estem parlant d'actes administratius, per tant, quan s'aprova una oferta pública d'ocupació, quan queda sense efectes un i en generes un altre que està amb efectes i entenc que mates l'anterior. Sí. Jo crec que el fet de que s'hagi aprovat una llei bàsica posterior en aquestes lleis de pressupostos, que estableix un sistema més excepcional, el fet de que s'hagi aprovat per una llei bàsica és un motiu de pes per poder justificar la modificació de les ofertes de reposició del 17, bé, perdó, d'estabilització del 17 i el 18, la modificació o fins i tot la supressió d'aquestes ofertes, la derogació d'aquestes ofertes per incorporar les places en una única oferta pública d'estabilització d'acord amb la llei 2021. Des d'un punt de vista de gestió, probablement és l'única opció lògica i coherent. I ràpida. I es pot argumentar, sí. Perdona, que té cabuda per concurs una que no la tenia anteriorment, evidentment. Pues té cabuda per concurs. No hi veig. Aviam, jo aquí no hi veig massa problema. El fet és haver, diguem, publicat, no? Publicat que faries una convocatòria per concurs d'oposició. El fet de passar-la a concurs sí que té conseqüència perquè resta possibilitats a la ciutadania d'optar aquestes places o, en tot cas, canvies els termes del joc, perquè no oblidem que hem de complir els principis d'igualtat, mèrit i capacitat. Però certament jo crec que hi ha una causa de pes, que és la modificació, és l'aprovació d'una llei amb posterioritat a aquestes, i seria absolutament il·lògic que les administracions que primer van actuar per complir la llei i reduir la temporalitat al 1%, ara tinguin una situació, el seu personal de pitjor condició, el personal que ha patit abús de la temporalitat de pitjor condició, que les administracions que no van fer res i que, diguem, ara s'acolliran a la llei del 21. No? Això no tindria cap mena de sentit. Per tant, cal argumentar en aquesta direcció de seguretat jurídica, d'igualtat de drets, etcètera, etcètera. Però sí que s'hauria d'argumentar, caldria motivar el fet de que modifiquem o de que deixem sense efecte ofertes aprovades anteriorment i publicades anteriorment. Molt bé. Molt bé. Jo crec que més o menys
hem anat explicant. Ja us dic, les preguntes que no són estrictament de l'oferta pública les resoldrem més endavant. Ara fa una estoneta que no miro si heu preguntat. Hi ha alguna, hi ha una pregunta d'algú que es planteja si algú no té la titulació però que pot estar exercint les funcions per, bé, sí, per una homologació. Suposo que estem parlant d'homologacions. Per exemple, professor d'escola de música que no té el nivell superior i que per experiència laboral doncs, ha estat exercint de professor de música i, per tant, pot exercir en les mateixes condicions que els que sí que tenen la titulació. Compte perquè en aquest cas estem parlant de places, de consolidació d'aquestes places. Que estiguis homologat a prestar una activitat o exercir unes funcions no vol dir que estiguis facultat per poder-te presentar si no tens la titulació en aquella plaça, per consolidar-la. Potser la solució seria, i com així visió en plantilles, que l'existència de la... O sigui, que la persona que està homologada ja hi ha una existència de plaça conforme a la seva situació. I, per tant, podria consolidar la plaça aquesta en qüestió. Perquè, per exemple, en plantilles d'escola de música hi ha vist places de subgrup A1 i hi ha vist places que no són del subgrup A1. I per què no són del subgrup A1 aquestes places? Precisament perquè estan recollint aquestes situacions. Malauradament i lamentablement, aquestes persones si poden consolidar quelcom, serà quelcom que s'ajusti, o sigui, a la seva titulació, independentment de l'exercici de les funcions que poden fer. És injust, però estem parlant de consolidació de places. Sí. Ara reconec que és bastant injust, francament. Sí, el tema de les titulacions sempre és controvertit. Totalment d'acord. Els requisits d'accés s'han de complir. Sigui estabilització, sigui una oferta pública normal. Per tant, haurà d'anar al grup que correspongui d'acord amb la titulació que pugui acreditar. És a dir, a la plantilla, com explicàvem el Jordi abans, la primera feina és fer una bona plantilla. Llavors, a la plantilla hi ha d'haver la plaça corresponent al grup de titulació en què haguem doncs, previst la plaça. Que en principi ha de ser el que s'adecuï les funcions. Després, les situacions doncs, personals... ja sabem que de vegades es condicionen, no? Sí. Però el que no podem és estabilitzar, o sigui, estabilitzarem la plaça que hagi estat ocupada interinament i temporalment, val? Del grup que sigui, que hagi estat ocupada interinament i temporalment. I, evidentment, els requisits d'accés els haurà de complir qualsevol persona que es presenti aquest procés de selecció. A partir d'aquí, els casos particulars, doncs, heu de tenir en compte aquestes premisses, Val. Molt bé. Llavors, aquí ens pregunteu per casos molt concrets. Jo crec que ja hem explicat una mica, no? La sisena a la vuitena, amb com va i el fet que hi ha d'haver sempre una plaça. O sigui, el que estabilitzem són places vacants ocupades temporalment. Si els contractes de substitució no es poden estabilitzar, els nomenaments de substitució no es poden estabilitzar. Ho ha explicat molt bé el Jordi abans. Les places, si és una plaça d'un funcionari de carrera ja no s'estabilitza. Si són places, i en això el borrador, l'esborrany, crec que va en aquest tema va en el bon sentit. Si són places ocupades, una plaça, el que dèiem, una plaça ocupada interinament, que aquesta persona interina, doncs no sé, imagineu que es té una excedència per cura de fills i hi ha una altra persona que està ocupant aquesta plaça en substitució, estabilitzarem una plaça. Sempre estabilitzem places, independentment de... Com definim aquestes places? Que si les definim en funció del 2-1, de la addicional 6 o de l'addicional 8. Però estem parlant sempre d'estabilitzar places. Com? Exacte. Una qüestió. Em sembla que ha sortit o va sortir una de les preguntes, i igualment surt freqüentment a tot arreu, el tema de l'edat. No es pot discriminar el fet de considerar d'incorporar l'estabilització o no una plaça en qüestió en funció de si el probable, possible candidat o candidata té una edat determinada. De qual que això es pot parlar, que es pot entolar en una negociació, però aviam, formalment no. Seria discriminatori excloure places pensant en l'edat de membres de la plantilla. Una altra cosa és que algú ja m'ha dit, que aviam, jo no ho comparteixo, tot i que puc entendre-ho. I bueno, com que hem de rebaixar el 8%, potser me'n descuido d'alguna. Aviam, en qualsevol cas, aviam, si tu vols fer això, fes-ho, però no ho diguis.
Sí, jo crec que els despistes és millor no... No explicar-los. O siguin despistes. Ah, no, doncs m'he equivocat. Hòstia, no m'havia donat compte. Exacte. Penseu que és la reducció del 8% del conjunt de les administracions públiques. Sí, sí, clar. Aviam, és del conjunt, amb la qual pot ser, clar, pot ser trampós, no? Tenint en compte que l'estatal i les autonòmiques tenen molta plantilla per estabilitzar. Però bueno, aviam, però bueno. Intentem que es compleixin termes individuals, si pot ser. Intentem-ho. Molt bé. Aquí ens pregunten, per anul·lar l'oferta pública, sí, per anul·lar l'oferta pública cal prendre un acord motivat i fer-lo públic, lògicament. Sí. Molt bé. Bueno, jo, Jordi, crec que hem revisat bastant totes les preguntes. Si veieu que alguna cosa ens l'hem deixat, escriviu ara, perquè hi ha tota una relació de preguntes que ja no sé si me'n deixaré alguna pel mig, però jo crec que anava, la cosa ja anava bastant per aquí. Ens demanen l'esborrany. Això, quan adjuntem la documentació, doncs la farà arribar a l'escola. Ja l'adjuntaré, perquè no l'he avançat en caràcter previ, ja l'adjuntaré. Molt bé. Bueno, està parlant del document aquest de Word que he plantejat, no? O sigui que... Sí, el document que has utilitzat, Jordi, que està molt bé. La veritat és que és un esquema que ens anirà molt bé, el resum. I després l'esborrany aquest que comentaven, l'esborrany dels criteris de la Direcció General de Funció Pública, bueno, del Ministeri. Clar. Aquest que estem fent referència tota l'estona, doncs, que hi ha aquest primer esborrany. Que ja veurem. Famós esborrany aquest. Exacte. El tema, una qüestió, el tema de la policia, aviam, ja ho he comentat abans el Cristian. Bueno, aviam. Fa una setmana i escaig hi havia dubtes de si per estabilització es podien incorporar les places de la policia local o no. Ara és que sí, per tant, és que sí. De la manera que ho ha comentat el Cristian, efectivament. Polèmica i confusa, bueno, sí. Un tema, els vigilants, que ningú parla dels vigilants d'alguns ajuntaments que n'hi ha. I no parlo de vigilants extingits, sinó de vigilants, perquè no hi ha cos de policia. Sí, els policies locals, evidentment, les places es poden estabilitzar, naturalment, les de vigilants també. També. Correcte. Aquí, l'última pregunta, no sé si va per aquí o no, està clar que els processos són oberts. O sigui, estem parlant de processos oberts, eh? Per tant, es pot presentar a tothom? Qualsevol. Clar, no estem parlant de funcionalització, per això jo defujo molt la paraula funcionalització perquè ens porta a temps passats, els que ja són més antics, no? Diguem-li estabilització de places que estaran reservades a personal funcionari. Exacte. Diguem-li d'aquesta manera, eh? No li diguem directament funcionalització. Exacte. Aleshores, el que us deia, coherència i traçabilitat. És important que en els expedients quedi molt clar quines places convoquem i per què. No ho diu la llei, ho diu aquests famosos esborranys, no? Que haurem d'identificar quines places hem posat a l'oferta per la sisena i per la vuitena. No? També hem d'esperar a veure què diu el Constitucional. No? Exacte, però hem d'esperar a què diu el Constitucional i, en tot cas, no són requisits que diguin les lleis. I està per veure encara, doncs, com deia el Jordi, el Ministeri, doncs, quina informació concretament demanarà, si ens la demanarà en un format determinat o si simplement doncs, enviant la documentació per pública o per informar la nostra manera i ja n'hi haurà prou. Caldrà veure, aviam, si avancen més. Jo crec que tothom ara s'està adaptant a la llei, eh? I al Ministeri també. Molt bé. Molt bé, doncs, escolta, jo, si us sembla, ho deixaria aquí.